Agrair a l'escola que ens ofereixi aquest espai i la possibilitat de ser avui aquí o des de casa, les dues possibilitats, perquè certament és una època, no?, que sempre ens crea dubtes, malgrat que hi ha cada 4 anys eleccions i que molts cops som els mateixos protagonistes gestionant les conseqüències, doncs ens plantegem dubtes, no?, perquè encara hi ha temes que són complexos i que no tenen una solució definitiva o una unitat de criteri. Per tant, jo agraeixo molt al Víctor que hagi acceptat el repte de plantejar-nos els temes principals que ara haurem d'abordar i els dubtes que genera, no?, i buscar doctrina i una mica les solucions que s'exposen. Com deia en Xavier, no tenim massa clar si fer la jornada... Està previst fins l'1, acabarem abans. Val? El que hem de mirar és si ho fem tot seguit o si fem l'exposició i després anem a fer un cafè. Llavors, els que esteu en presencial tindreu dret de votació i quan en Víctor acabi ho consensuem una miqueta, val? Amb tot el carinyo per la gent que ens mira online. Però us agraeixo molt la presencialitat perquè realment doncs, ens ajuda també els que estem aquí dalt, no?, a fer els temes més vius i a veure una mica les vostres reaccions i veure cap on anem i quins temes interessen més. I avui en dia doncs, això també és... La veritat és que és un plus, ha esdevingut un plus que us agraïm. Jo no m'entretinc més, dono pas a en Víctor, que farà la ponència i després et decidim. Val? Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Eva. Bon dia a tothom. També, com la prèvia de l'Eva, s'escolta el micro, no? Va? Com a mínim té la llum encès. Bueno, com bé has dit, t'ho agraeixo, però alhora és una situació complicada perquè sí que és cert que repeteix cada 4 anys aquest període de renovació dels mandats corporatius, però sí que tenim algunes novetats específiques d'aquest nou mandat corporatiu, especialment respecte al personal directiu, la modificació que va patir l'article 306 del decret legislatiu 2/2003, amb la qual cosa, bueno, ja dic que jo donaré el meu parer, no donaré certeses absolutes, i evidentment tots vosaltres sou professionals de la gestió de recursos humans, amb la qual cosa hi ha diverses situacions que no tenen una solució unívoca, amb la qual cosa és molt complicat donar un únic criteri o que aquest criteri és el correcte, sinó que el que haurem de fer és veure quines diferents opcions hi ha i a partir d'aquí escollir dins de la nostra organització i d'acord també amb el vostre criteri professional quina creieu que és la més oportuna. La sessió tracto en 4 grans temes o 4 grans blocs. No? El primer dedicat al cessament de la corporació antiga, i referent també als actes de... Bueno, una prèvia. No he fet presentació. Tinc la mania de que quan faig presentacions o exposicions mai faig presentació perquè si no al final la gent mira l'exposició i no escolta o està present. No? Llavors és una mania que tinc. Llavors, la primera és això. Tractarem el cessament de la corporació antiga, quins passos o aspectes hem de tenir en compte, en especial menció als actes d'administració ordinària, perquè sí que és una qüestió, si bé repeteix cada 4 anys, no tenim molt present, no? Què podem fer o què podem aprovar des de que s'esgota el mandat, data del 28 de maig, fins a la constitució de la nova corporació que, d'acord amb el calendari electoral, serà el 17 de juny. Els drets d'atur dels regidors. Com a segona qüestió, la constitució de la nova corporació, el règim de dedicacions, les retribucions, indemnitzacions per assistències, incompatibilitats i també la constitució del nou cartipàs. I els 2 següents temes sobre els quals tractarem serà referent al personal eventual i al personal directiu, que són potser més específics de recursos humans o més concrets de recursos humans, on segurament, i com deia, el tema del personal directiu amb aquest mandat, amb la modificació legislativa operada, és el primer mandat corporatiu on haurem de navegar en les previsions de l'article 306.5, d'acord, sobretot. Doncs bé, com a primera qüestió que us comentava, la finalització del mandat de la corporació antiga. Tant l'article 73 de la llei de bases com el 162 del text refós de la llei municipal de règim local remeten o estableixen que la durada del mandat serà d'acord amb allò previst a la LOREC, que en els articles 42, 3 i 194 de la mateixa estableixen que la durada del mandat dels membres dels ajuntaments és de 4 anys comptats a partir de la data de la seva elecció. Però en la precisió que aquests mandats acaben, en tot cas, el dia anterior de la celebració de les eleccions següents. És a dir, en el cas que ens ocupa, com ja tenim el decret de convocatòria en el qual les eleccions tindran lloc el dia 28 de maig, el dia 27 és el dia que acaba el mandat corporatiu o el mandat legal.
amb una precisió respecte a la resta d'ens locals. En el cas de les diputacions no hi ha cap previsió a la Loreg, però sí que trobem l'article 59.2 del ROF, el qual sí que vincula la seva durada com els ajuntaments. I en el cas, per exemple, dels Consells Comarcals, l'article 24.1 del text refós de la Llei d'Organització Comarcal de Catalunya també preveu que el mandat dels consellers comarcals es vincula o finalitza també el dia abans de les eleccions locals, de tal manera que també en aquella data, en el cas dels consells comarcals, comença el període d'administració ordinària. També, en el cas de mancomunitat, no sé si algú de vosaltres treballa en una mancomunitat, doncs en aquests casos no hi ha una referència expressa, però sí que com l'article 44.2 de la Llei de Bases de Règim Local estableix clarament que la composició de les mancomunitats haurà de ser representativa respecte dels ajuntaments o ens locals que formen part, també coincideix la data de finalització del mandat i l'inici del període d'administració ordinària. A partir d'aquí, els que sou en mancomunitat, segurament els vostres estatuts tindreu recollit quan es fa la nova Constitució de Més, però diguem-ne que per prescripció legal o per mandat legal, el període d'administració ordinària s'inicia també en data 28. Que és la data de celebració de les eleccions. Clar, i com us deia, en el cas dels ajuntaments sí que tenim clar que el període d'administració ordinària durarà des del dia 28 fins al dia 16 de juny, perquè el dia 17, d'acord amb el calendari, està prevista la constituïda de les noves corporacions locals, amb l'elecció de l'alcalde o alcaldessa, i en la resta d'entitats locals, com sempre va amb un petit decalatge, per la raó que us exposava respecte que els ens supramunicipals, doncs la seva composició ve determinada pel que preveu els membres dels ajuntaments en què en són membres, han de nomenar els nous representants d'aquesta nova corporació, es perllongarà una mica més en el temps. Normalment va referenciat també en el termini d'un mes establert a l'article 38 del ROF, que és el que es preveu pels plens extraordinaris per la Constitució, l'assignació de dedicacions dels nous membres dels nous ajuntaments. D'acord? Llavors, què entenem com a administració ordinària? És a dir, què podem fer durant aquest període d'administració ordinària a les nostres entitats locals referents a l'àmbit de gestió de recursos humans? Doncs el concepte d'administració ordinària no té una definició clara realment. En principi, la definició que fa la Loreg del concepte o el que exclou, sí que segur, del període d'administració ordinària és l'aprovació d'actes administratius o disposicions generals que requereixin d'un quòrum qualificat per a la seva aprovació. És a dir, tot allò que requereixi l'aprovació per majoria absoluta, per exemple, queda exclòs de l'administració ordinària. Però aquí tenim una especialitat, que en matèria de recursos humans no hi ha cap mena d'acord que requereixi aquest quòrum. Hem d'entendre, llavors, que podem aprovar o fer qualsevol aspecte en matèria de gestió de recursos humans durant el període d'administració ordinària? No, perquè cal analitzar i quedarà exclòs d'aquest concepte d'administració ordinària tots aquells actes nuclears o centrals que puguin condicionar la gestió de recursos humans. Què hem d'entendre que és administració ordinària i, per tant, no afecta aquest nucli central, primer? Doncs, per exemple, l'aprovació de permisos, el pagament de la nòmina ordinària, permisos, vacances, per exemple, dins del concepte de la nòmina ordinària, inclús també s'ha d'entendre inclòs dins del concepte d'administració ordinària si teniu la casualitat que pagueu el complement de productivitat o aproveu l'acte administratiu per tal de reconèixer el dret a cobrar el complement de productivitat i aquesta productivitat es calcula d'acord amb el que teniu previst en el vostre acord de condicions o conveni col·lectiu, també entraria dins d'aquest concepte d'administració ordinària, perquè al final no deixa de ser una aplicació d'un acord prèviament adoptat, amb la qual cosa no sobrepassaria aquest límit. Un aspecte important també que hem de tenir present en matèria de selecció. Podem seguir executant els processos d'estabilització durant el període d'administració ordinària? El meu parer és que sí. Per què? Perquè en aquest cas també el que estem fent és simplement un acte d'execució material, perquè entenc, potser hi ha algun que encara no l'ha aprovat, no? Però hem d'entendre ja que el que són les bases reguladores, la determinació de les places a incloure, l'oferta pública d'ocupació d'estabilització, ja estan aprovats de tal manera que al final els actes administratius que aprovin, per exemple, el nomenament d'un funcionari de carrera o de més, no deixen de ser la ratificació de l'acte que ha elaborat el Tribunal de Selecció, en la qual l'òrgan competent sí que es pot desviar, per dir-ho d'una manera, del criteri, però deixen de ser actes d'administració ordinària en tant que l'únic que fan és seguir l'execució d'un procediment administratiu al qual
ja està en execució, de tal manera que, al meu parer, no hi ha cap mena de problema o impediment en aquest període pugueu aprovar l'execució d'aquests actes administratius. Un altre aspecte on també jo entenc que podem parlar d'administració ordinària, la tramitació d'expedients disciplinaris. Aquí el meu parer és que el període d'administració ordinària no impedeix tampoc que puguem, per exemple, incoar un expedient disciplinari o aprovar una proposta de resolució o aprovar la imposició d'una sanció determinada. Això ve d'un atac perquè precisament no s'exclou del còmput de caducitat o de prescripció dels expedients sancionadors d'altra mena que són competència de l'Ajuntament, com poden ser els de la protecció de la legalitat urbanística o procediments sancionadors ordinaris per multes de trànsit, no s'exclou el període d'administració ordinària a efectes del còmput de prescripció i caducitat, de tal manera que els expedients disciplinaris poden seguir la seva tramitació sense perjudici que ens trobem en una situació d'administració ordinària. El pagament d'indemnitzacions per raó de servei. És a dir, tota aquesta gestió ordinària no es veu afectada per aquest període comprès entre el 28 de maig i el 16 de juny, perquè el 17, abans ho comentàvem abans de començar, amb l'Adriana i l'Eva, si entenem que és el 16 o el 17, no? La data de baixa, però bueno, ara ho comentaré. Exposat el que, al meu parer, no sé si algú creu el contrari, què no hem d'entendre que està inclòs dins del període d'administració ordinària de tal manera que no ens haurem d'estenir d'aprovar? Doncs, al meu parer, tots aquells actes nuclears o centrals de la gestió de recursos humans i que puguin comprometre el nou mandat corporatiu. Per exemple, l'aprovació de qualsevol instrument d'ordenació de recursos humans que tinguem a l'Ajuntament. Jo entenc que en aquest període d'administració ordinària no es caurà aprovar una modificació de la plantilla, per exemple, una modificació de la relació de llocs de treball, l'aprovació de l'oferta pública d'ocupació. Això és especialment rellevant perquè, bueno, aquesta sessió és un vis, no? És un vis perquè l'altre dia al Seminari de Recursos Humans vam fer una prèvia, vam fer l'assaig general, sí, no? Exacte, vam fer la prèvia. En aquest sentit. Clar, la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat preveu aquest any la possibilitat d'aprovar un pla d'ordenació complementari per tal que l'oferta pública d'ocupació inclogui places per tal d'assolir aquesta reducció del 8% de la taxa de temporalitat anhelat i cercat pel legislador estatal. Clar, aquest pla d'ordenació, jo entenc que, per exemple, no podríem aprovar en aquest període d'administració ordinària, que hauríem d'esperar la Constitució de la nova corporació per tal de fer l'aprovació del mateix. Per exemple, també jo crec que tampoc podria aprovar-se en aquest període d'administració ordinària l'aprovació de qualsevol acord de condicions o de conveni col·lectiu. Per què? Perquè amb independència que s'hagi assolit un acord amb la representació del personal al respecte, per a la seva adequada validesa, l'article 38.3 del TREBEP estableix de manera clara que no vincula, és a dir, l'única vinculació que té l'administració en aquest àmbit és el de sotmetre aprovació per l'òrgan competent, i fins que no aprova l'òrgan competent, que en el nostre cas seria el ple, ja sigui de l'Ajuntament o del Consell Comarcal o el que sigui, aquell acord no és vàlid, no? I s'acabaria l'obligació en sotmetre l'aprovació. Si l'òrgan competent decideix no aprovar-ho, doncs decau tota aquesta negociació. Clar, això, sens dubte, és un acte que afecta el nucli central de la gestió de recursos humans, de tal manera que, si ha arribat el cas, per la raó que sigui, hem arribat a un acord i el ple ja es troba dins d'aquest període d'administració ordinària, jo entenc que no es cauria aportar-ho i que hauríem d'esperar la constitució de la nova corporació per tal de sotmetre la seva aprovació. D'acord? Un aspecte que m'ha deixat, perquè clar, no faig presentació, tinc el guió aquí, però vaig xerrant perquè clar, si vinc aquí i començo a llegir, doncs estarà com els de l'online, no? Que sí, tenen no. De fons el 60%. També és possible amb el període d'administració ordinària fer nomenaments interins i donar de baixa contractes laborals. Un aspecte important. Allò, podem fer un nomenament interí o un contracte laboral en període d'administració ordinària? Sí. Per què? Perquè al final, si tenim una borsa de treball i tenim una vacant d'una baixa mèdica o el que es caigui, doncs és perfectament vàlid. Igualment, serà vàlida l'extinció d'un nomenament interí o d'un contracte laboral temporal de la qual desaparegui la causa que va donar dret a aquest contracte o a aquest nomenament interí. És a dir, si, com us he dit, podem seguir executant els processos d'estabilització, donant-se el cas que un interí
no ha superat el procés selectiu, encara que estem en període d'administració ordinària, es podria procedir al cessament i no hauríem d'esperar, per dir una manera, a que desaparegués l'administració ordinària i tornem a l'administració complerta, en aquest sentit. D'acord? Al respecte, us han passat la ponència? No, i aprofito per dir que la passarem, que també ho preguntaven online. No sé què he fet amb el missatge, però algú preguntava. No, perquè en la ponència, per exemple, veureu que hi ha diverses referències jurisprudencials. Per exemple, aquesta d'administració ordinària de la contractació, sentències de Tribunals Superiors de Justícia que validen això, la contractació o l'extinció d'aquests contractes temporals en període d'administració ordinària, que no exclou aquesta possibilitat. Què altres aspectes jo crec... Clar, he exposat què podem fer en període d'administració ordinària en selecció i provisió. Hi ha determinats aspectes que jo entenc que en període d'administració ordinària no podem fer en aquesta matèria. Clar, sí que he exposat que el meu parer és factible en període d'administració ordinària seguir executant processos selectius dels quals ja hem aprovat les bases, perquè al final és un procés taxat que requereix la seva tramitació. Clar, jo entenc que no seria possible en aquest període d'administració ordinària, per exemple, aprovar bases de processos selectius per a la provisió definitiva. Hauríem d'esperar a la constitució de la nova corporació, en aquest sentit. I un aspecte potser més polèmic, on algú potser no coincideix tant amb mi, en matèria de provisió. Jo entenc que en període d'administració ordinària la possibilitat d'iniciar processos de provisió pel sistema de lliure designació, inclús acordar el cessament de funcionaris en llocs de treball proveïts pel sistema de lliure designació, no seria factible o excediria d'aquest sentit o d'aquesta limitació de l'administració ordinària. Al final, la provisió d'un lloc de treball pel sistema de lliure designació implica un judici de valor o l'exercici d'una discrecionalitat. És evident que no és com el personal eventual, no ho equiparo ni molt menys, vull dir, després ja parlarem del personal eventual, però clar, quan un funcionari ocupa un lloc de treball pel sistema de lliure designació, hi ha un element de confiança, no política sinó tècnica, que quan un govern està en període d'administració ordinària accedeix que no pugui realitzar aquest nomenament o aquest cessament. Respecte d'aquesta qüestió, fa referència a una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Galícia que trobarà la documentació, que si bé ho parla respecte a l'administració autonòmica, entenc que és 100% traslladable a l'administració local. És a dir, l'existència d'aquest component de confiança tècnic no permet que en aquest període d'entrar i sortir de nova corporació a realitzar aquests nomenaments o aquests cessaments en aquests llocs de treball ocupats pel sistema de lliure assignació. Ara bé, en quant a si el sistema és el de concurs de mèrits, si per exemple teniu a la vostra entitat local un reglament general de provisió, jo entenc que no hi hauria cap mena de problema per tal que, encara que coincideixi amb el període d'administració ordinària, pugueu aprovar bases i fer la tramitació oportuna, perquè és un procediment molt més taxat, molt més regulat, de tal manera que no té aquesta afectació de discrecionalitat tècnica que en els casos dels llocs de treball de lliure designació sí que existeix. D'acord? Anem bé de moment o què? És que avui és més sèrio tot. Sí, és que imposeu molt, tan sèrios. Després del cafè, llavors la cosa ja, les cares ja canvien, però ara és l'efecte de manca de cafè, Víctor. Bueno, jo en previsió ja me l'he pres abans, per si de cas. Sí, jo també. Clar, havent parlat de l'administració ordinària, el segon aspecte és, un aspecte present que segurament ja teniu controlat, és quan hem de donar de baixa els regidors amb dedicació de l'anterior mandat. Com us deia, al final el seu mandat oficialment finalitza el dia 27 de maig en aquest període electoral, atès que la celebració d'eleccions tindrà lloc el dia 28. El que passa és que, com us he comentat, aquest mandat s'entén prorrogat per aquesta administració ordinària i es constitueix la nova corporació el dia 17 de juny, que és el 20è dia. La Loreg diu que la Constitució tindrà lloc el dia 20 després de les eleccions. Clar, si el dia 17 entra ja el nou mandat, prenen possessió, ocupen el càrrec, els nous càrrecs electes, i ja tenim nou alcalde, el meu parer és que és el dia 16, el darrer dia que donem d'alta. El que passa és que això admet discussions i hi ha qui pensa que és el 17. Perquè clar, si no, hi ha un buit de poder des de les 12 de la nit del dia 16 fins a... Perquè ara em sembla que l'OREC també estableix que els plens constitutius seran a les 12 sempre, si no vaig equivocant. Llavors hi ha un buit de 12 hores allà. Però bé, esperem que no hi hagi cap catàstrofe natural, no? Allò, en cap municipi. Clar, però al principi,
Sí que és cert que la constitució del nou mandat i l'elecció del nou alcalde serà automàtica el dia 17, no? Vull dir, en primera ronda, si hi ha una majoria absoluta, sortirà l'alcalde o alcaldessa el que tingui aquests vots en majoria absoluta, i si no, serà alcalde o alcaldessa el de la llista més votada, no? Amb la qual cosa el dia 17 ja es constitueix. Bueno. Jo faig una petita excepció aquí. Hi ha algun secretari aquí de corporació? Secretari o secretària, no? Ah! Aquí necessitem la vostra opinió, perquè al final aquí estem parlant de gestió de recursos humans i nosaltres no donàvem això com un dubte, però hem descobert que sí, que hi ha opcions diverses sobre quin és el dia que es pot considerar constituïda la nova corporació i que es dona de baixa als membres anteriors i, per tant, al personal eventual, que després en parlarem. És el dia 16 o el dia 17? Com ho veieu? Ah. Hi ha algú de la Diputació de Barcelona? De nòmines? Hi ha algú, eh? El com, com? El divendres. Però... Sí, sí, jo sé que la Constitució és a tot arreu a la mateixa hora, no? Sí. Vull dir, no? O sigui, cadascú pot escollir... Tothom ho fa el 17, sí. Això sí. Ah, sí, és veritat. Ah, un moment, faig un... Bé, ens estem saltant ja el mètode, però... us explico com va el del micro. Mira, sí, si l'agafes, hi ha un... Tires amunt la pestanya i, com que no tenim suport d'aula, doncs som nosaltres mateixos. Sí. Llavors... Sí, sí, no, no, que és molt interessant. No, però perquè, la gent que està a casa no, clar, ho ha escoltat. No ho els que estem aquí sí, però... Sí. Aviam, tornem. Hem quedat que la normativa de la Generalitat fixa, no?, el dia i hora de Constitució, hora lliure, recomana, és una recomanació. I aleshores el personal, o sigui, els membres de l'antiga corporació, quin dia considereu que cessen? El 16 o el 17? El 16. Per tant, el personal eventual, el 16. Bueno, això anirem a la tercera, anirem. Perquè aquí hi ha més discussió, no? Aquí el personal eventual. Clar, és cert, ens sortia una mica per això, però en tot cas sí que la vinculació és amb els membres corporatius. Eh? Hi ha unanimitat aquí amb els cossos presents amb aquest tema. No, jo entenc que és per tots els regidors, perquè tota la corporació es prorroga el mandat, és a dir, la Loreg sí que preveu que són 4 anys, però que serà sempre el dia abans de les eleccions, amb la qual cosa és el dia 27, el darrer dia, que aquell dia 27 no és administració ordinària, de tal manera que podem aprovar sense cap limitació, que tot tipus, és dissabte ple o més complicat, no? Però bueno, coses més rares s'han vist, de convocar un ple extraordinari per aprovar el que sigui. Llavors, tots els membres de la corporació, siguin de govern o no, es prorroga el mandat fins al dia abans de la constitució de la nova corporació, que tindrà lloc el dia 17. Llavors, tinguin dedicació o no, es prorroga en les mateixes condicions. A no ser perquè, un aspecte important, l'alcalde pot cessar membres de la Junta, és a dir, manté aquesta competència com a pròpia de l'alcalde, en la qual si un alcalde, per la raó que sigui, el dia 4 de juny cessa un regidor, com a membre de la Junta, o un tinent d'alcalde renunciar per la raó que sigui, haurem de fer la gestió oportuna, al meu parer. Eh? Vull dir, perquè en aquest sentit és igual. Clar, el 17 és quan entren els nous, per dir-ho d'una manera, que sobre això parlarem. No? Que poden ser els antics. Que poden... Sí, però sobre això parlaré a la segona part, perquè aquí també l'altre dia vam tenir discussió i jo tinc un pare que hi ha gent que potser no comparteix. Seguim, si et sembla. I, clar, el segon aspecte, si finalitza, donem de baixa el 16 o el 17, qui té les nòmines a la Diputació té clar que serà el 16, pel que veig. Vull dir. Hem de fer la liquidació, entre cometes, dels regidors. Clar, dic entre cometes perquè sí que la llei 37/2006 va reconèixer o va incloure els regidors amb algun règim de dedicació la protecció d'atur.
El que passa que en aquest cas el fet de que haguem hagut de cotitzar per la prestació d'atur als càrrecs electes que tenia assignat un règim de dedicació no significa en cap cas que tingui una relació assimilada al dret laboral o al dret administratiu regulada pel TREBE. Per què dic això? De vegades, preparant aquestes ponències, s'han plantejat qüestions en què, per exemple, un regidor, al donar-lo de baixa, ha demanat que en la seva corresponent quitança se li abonin dies de vacances, meritats i no gaudits, o hores extres fetes i no abonades. Clar, això, els tribunals han resolt aquesta qüestió i han establert clarament que en la quitança, i això en funció del decret en el qual hagueu regulat el règim de retribucions dels vostres càrrecs electes, no tenen una relació laboral, de tal manera que, per exemple, vacances, si no diu res el decret d'assignació de retribucions, no tenen dret de vacances perquè no regula la seva relació ni per l'Estatut dels Treballadors ni pel TREBE. Fent-se una relació de caràcter política, no tenen aquesta relació d'alienitat establerta per l'Estatut dels Treballadors, de tal manera que tampoc tindran dret, per exemple, a l'abonament d'hores extraordinàries. Clar, dic-lo de les vacances perquè és probable o és possible, vull dir, no seria una bajanada o algo fora de norma, que en l'acord de creació de les retribucions dels regidors s'establís que tindran els mateixos permisos i vacances que els empleats públics de l'Ajuntament. I és més, hi ha aspectes on és convenient, ara que quan es constitueix la nova corporació, que ho pugueu arreglar o preveure per tal d'evitar situacions. Jo m'hi he trobat de vegades, no? Regidors els quals estan de baixa mèdica, estan d'alta la Seguretat Social, i a l'hora de que quan arriba la baixa mèdica podem aplicar alguna millora respecte al sistema de seguretat social de les prestacions per incapacitat temporal. Pues, si no ho tenim previst en l'acord d'establiment del seu règim de retribucions, que ha d'aprovar el ple, ara parlarem sobre aquest tema, pues no podem. Per què? Perquè precisament la seva relació no està regulada o prevista per l'Estatut dels Treballadors ni està prevista tampoc, no estan previstos en l'àmbit subjectiu d'aplicació del TREBE. De tal manera que, bueno, tot allò que no preveiem amb aquest acord, després doncs, ens pot originar alguns problemes d'aplicació. Bueno, problemes no, si no està, no ho podrem complementar. El problema serà que demanaran, pot ser que diguin que s'apliqui el mateix sentit. Bueno, és tan fàcil com preveure amb el règim d'assignació de retribucions que en els casos d'incapacitat temporal s'aplicarà per analogia el mateix règim de compliments de prestacions d'IT que els empleats públics de l'Ajuntament o del Consell Comarcal i ho tindríem arreglat. D'acord? Anem a la constitució de la nova corporació. I el que comentava aquí el company, començaré per aquí més que... Clar, hi ha un aspecte important, o que jo crec. Clar, els regidors que segueixen, no? Clar, jo entenc que els regidors que segueixen, és a dir, el dia 17 s'escollirà l'alcalde o alcaldessa o president o presidenta de l'entitat local corresponent. Llavors, aquell alcalde o alcaldessa o president o presidenta, des d'aquella mateixa data, pot aprovar un cartipàs, pot nomenar els membres de la Junta de Govern local, però jo entenc que en aquella data no pot assignar dedicacions ja als membres electes. És a dir, jo entenc que quan finalitza el mandat, el règim de dedicacions i retribucions cau automàticament perquè s'aprova vinculat a la durada del mandat corporatiu. I el dia 17 de juny, quan es constitueix de nou, fent tots aquests passos que he esmentat, clar, el règim de retribucions i de més ho ha d'aprovar el ple i aquesta aprovació s'ha de fer dins del termini màxim d'un mes previst a l'article 38 del ROF, de tal manera que encara que segueixin els mateixos regidors o hi hagi una previsió que els mateixos regidors continuaran en l'equip de govern i presumiblement pot ser que tinguin la mateixa dedicació, jo entenc que no podem donar d'alta o entendre prorrogat de manera automàtica aquest règim de dedicació. Vaig bé perquè les habilitades fan que sí amb el cap. Llavors, sí, sí. Vaig bé, com a mínim. El sector habilitat està d'acord amb mi. Clar, ara bé,
un aspecte a tenir en compte. Si bé no podem assignar aquestes dedicacions, i com us he dit, sí que podem aprovar, bueno, podem nosaltres no, l'alcalde, alcaldessa o president-presidenta de l'entitat local, el que sí que pot és ja nomenar els membres de la Junta, pot aprovar el cartipàs, i això pot ser rellevant, per què? Perquè posteriorment, dins d'aquest termini màxim d'un mes en els quals han d'haver-hi les sessions extraordinàries del ple organitzatives, quan el ple aprovi el règim de retribucions, proposta que només pot fer l'alcalde o la Junta de Govern als municipis de gran població, i aquesta gestió que com a mínim la tresoreria sempre ho ha donat per bona, en el qual un cop aprovat el règim de retribucions dels càrrecs electes, l'alcalde o alcaldessa, president-presidenta, faci l'assignació del primer tinent d'alcalde, té dedicació exclusiva, etc, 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 fer aquest decret que tingui efectes retroactius a data 17 de juny. I això normalment la tresoreria ho ha acceptat. És dels pocs casos en els quals la tresoreria, o almenys jo m'hi he trobat, veig aquí, bé o no, disparitat de criteri. Ja et dic, jo la tresoreria general de Vilafranca en principi no ha donat problemes. Clar, en aquests casos jo entenc que és d'aplicació o entenen que és aplicable l'article 39.3 de la llei 39-2015 respecte a l'eficàcia retroactiva dels actes administratius. Vull dir, pot ser que hi hagi divergència, eh? En quin sentit? Divergència de la Seguretat Social. Clar, dic que és important, però, establir el tema del cartipàs o els nomenaments a l'hora de... Clar, l'article 39.3 de la llei 39-2015 habilita a que els actes administratius tinguin efectes retroactius quan el supòsit de fet ja existia. Bueno, si podem presentar el decret conforme aquella persona ja era primer tinent d'alcalde i membre de la Junta de Govern Local, que tinguin efectes favorables, evidentment és un efecte favorable per a algú que un alt de la Seguretat Social se'n vagi enrere, i que no perjudiquin els interessos de tercers. Jo entenc que el fet de que els càrrecs electes es reconegui un alt de la Seguretat Social amb un efecte retroactiu no perjudica els drets i interessos de tercers, amb la qual cosa, com a mínim, aquest és el raonament al que he fet, i que la tresoreria, és a dir, al final la gestió que he fet sempre en aquest sentit és, quan ja ho tenim clar, que no serà el dia 17, sinó quan es caigui dins d'aquest termini d'un mes, amb la qual cosa, com a molt, ara el 17 de juliol, és, des del despatx, fem l'alta a la Seguretat Social, amb la data d'efectes, evidentment ens dirà fora de termini, i amb això, doncs, preparar un escrit en aquest sentit, acompanyant tota aquesta documentació, ho portem a la tresoreria, i de moment no hem tingut cap problema, no sé aquest mandat, pel que veig hi ha altres tresoreries que no són tan comprensives. Sí, sí. El... ha canviat i no fa massa. I ara jo faré la consulta a Càssia prèvia, perquè estan sent superradicals. En els efectes retroactius costa moltíssim. No, no, a veure, jo és l'únic cas en què la tresoreria ha reconegut efectes retroactius. És a dir, és que ni d'un dia de dir, ostres, és que ja tenia el contracte sense... No, no. És més, l'única vegada en què la tresoreria ha acceptat un altre amb efectes retroactius ha sigut amb càrrecs electes. I de vegades també càrrecs electes, no tant això, sinó, per exemple, algú que ha passat de ser diputat provincial. Fora d'aquests casos, la tresoreria, no. Un no rotundo i absoluto. Podem passar el micro a aquella noia i ja el deixem a l'altra banda? Gràcies. Aviam si... Nosaltres ja amb la darrera corporació vam fer la consulta i ara aquesta setmana vam tornar a fer la consulta i van anar amb la mateixa línia. Ens han dit que el dia de la constitució de la corporació donem d'alta a tots els que tinguem clar que tindran dedicació, els que tinguem clar que aniran per assistències no els donem d'alta, i els que dubtem que els donem d'alta. I evidentment que paguem la cotització. No, llavors... No? En cas de dubte, dongueu d'alta, pagueu la cotització i això que no llevaremos. No, llavors, en el moment del cartipàs, que ja ho tindrem clar, qui va amb dedicació i qui va per assistències, llavors que fem escrit dient qui ha anat per assistències i ens retiraran l'alta. Però el que no ens admetran és un alta
fora de termini. Sí, el que passa que això la tresoreria l'anirà molt bé, xoca i serà lògic amb l'interventor municipal, perquè en base a quin acte administratiu tu dones d'alta a un regidor al sistema de seguretat social, amb quina dedicació i en quina retribució, perquè, clar, al final la retribució, ara parlarem dels límits, però pot ser que cobrin 5, que cobrin 4, que puguin 3, amb la qual cosa, quasi prefereixo fer l'alta sense efectes retroactius que no fer el meu pare, perquè clar, aquest criteri de la tresoria doncs, és el que volen ells perquè els hi és molt còmode. No? Tu dona d'alta a qui suposis. No crec que l'alcalde el dia 17 ens truqui al despatx i ens digui, miri, responsable de recursos humans, donaré a què... M'explico, no? És una qüestió on evidentment, no dic que siguem els últims en enterar-nos perquè ens ho diran per donar d'alta a la seguretat social, però a veure, és molt probable perquè que no se sàpiga perfectament el dia 17 de juny qui hi haurà dedicació, perquè no és gens estrany en consistoris en minoria, que sí, hi haurà un nomenament perquè hi ha un nomenament automàtic de la llista més votada. Home, és raro que hi hagi una moció de censura automàtica, però primer, un govern en minoria tindrà complicat aprovar el règim de retribucions i després les dedicacions, amb la qual cosa haurà de pactar i haurà d'arribar a acords, amb la qual cosa fer altes preventives i després baixes preventives... El que és curiós, estem parlant de la tresoreria sempre, no? Sí. Diferents delegacions amb diferents criteris. Sí. Cosa que passa cada 4 anys. Passeu. Perdoneu. Jo crec que és el... És que jo crec que no ho estan exercint, de fet, no? Vull dir, és que no ho estan exercint, per tant, de fet, ens estem plantejant el problema de si fem l'acte preventiva o no sé què hem dit, o no? O sigui, ho hem fet altres vegades, nosaltres hem fet retroactivitats, però tu planteges en veritat i dius, i per què de fer una retroactivitat si el 18 no estava exercint el 100% de primer tinent d'alcalde o de no sé què, no sé quantos? No, no és veritat, o sigui, ho estarà exercint des del ple 20 i pico, no? Jo aquí discrepo. Home, mentre no hi ha l'acord, ni qui li ha atorgat aquesta potestat d'exercir el 100%. Però ja està, però pot ser, per això jo dic que si volem fer, evidentment, el més segur jurídicament és, evidentment, donar d'alta quan s'aprovi el decret. Però, al final, les dedicacions que ara comentarem s'assignen principalment per l'ocupació de determinats càrrecs. Si tu el dia 17 l'alcalde-alcaldessa ja fa un nomenament exprés de que primer tinent d'alcalde o alcaldessa, el segon tinent... Sí, ja assisteixes a la Junta de Govern local, ja estàs exercint el càrrec. És una solució intermitja per intentar trobar una solució a aquest impàs, on segur que us heu trobat tots en les vostres entitats locals, no? De què passa amb aquest període des del 17 de juny fins que el ple aprova el règim de dedicacions. El més segur jurídicament, com comentes, és això, és a dir, fins que no... Bueno, fins que el ple no... Compte, fins que l'alcalde o alcaldessa aprova el decret assignant individualment. Perquè també, si el ple aprova el règim de retribucions i posteriorment es triga una setmana per l'alcalde o alcaldessa en fer el nomenament concret o l'assignació concreta de les dedicacions, aquesta setmana també la perdrem, perquè al final el que aprova el ple és la retribució en termes genèrics. Bueno, però almenys tens algun acte administratiu, entre mitjos no tens res, vull dir, no? Però bueno. Els secretaris i secretàries per allà? I si hi ha algun interventor o interventora per aquí? Ja, estan fitxades. No, jo us posava una casuística que ha passat en altres mandats que ho hem fet així i la tresoreria ho ha acceptat. Hi ha que no, però disparitat de criteris i és la mateixa administració que és la Seguretat Social. Evidentment, el més segur és si el decret assigna el decret d'assignació de dedicació posterior a l'acord del ple és de data 4 de juliol, home, si dones d'alta el 4 de juliol, no hi ha cap dubte al respecte, no? Però, bueno, sí que és cert que
s'ha fet de, o més d'una vegada en els ajuntaments o entitats locals ho han gestionat d'aquesta manera i dic que ha colado en l'aplicació del 39.3 i amb tots aquests antecedents. Ara, és cert que hi ha tresures que potser no tenen aquest criteri. Probablement, d'alguna manera, o sigui, és un cas d'aquest que la teoria, no?, i la pràctica tenen una tensió, diguem-ho així. Suposo que especialment quan hi ha una repetició dels càrrecs de govern. Correcte, sí, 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 no, al final el gran problema... És com el sou, no? Que... Correcte, bueno, el sou i un aspecte que toquem fusta, que no, sobretot val, que algú agafi una baixa mèdica en aquest període. Clar, no està dalt de la Seguretat Social, amb la qual cosa no tindria dret a, com a mínim de l'Ajuntament, no tindria dret a la prestació d'incapacitat temporal. Però, bueno, és un tema molt discutible, certament, perquè si no, o sigui, l'alcalde està nomenat, però la resta de càrrecs no està constituït al consistori. Llavors, és veritat que, bueno, seguretat jurídica indica que fins que no hi ha els càrrecs nomenats no estan exercint i, per tant, no tenen retribució. I repeteixo, aquí en els ajuntaments doncs, us podeu trobar en aquesta situació de tensió. Sí. I a partir d'aquí doncs, bueno, es fa el que toca en cada lloc I com es pot i en funció de la tresoreria de cada delegació. Però sí que jurídicament, legalment, aquell càrrec no s'està exercint perquè no existeix i perquè evidentment no s'ha adjudicat. Jo crec que el problema principal, més que el càrrec no s'estigui exercint, perquè insisteixo, tu ja tens el nomenament, clar, fins que el ple no acorda el règim de retribucions, és a dir, tu exerceixes el càrrec, però el que no se t'ha donat és el dret a cobrar-lo. El dret a cobrar-lo. Clar, és aquesta dissociació no menor o un problema no menor, no? És a dir, una cosa és... Tu pots ja ocupar un càrrec que posteriorment l'alcalde t'assigni d'acord amb l'acord del ple una dedicació. Què passa en aquest període en què ja ho has fet i ens trobem en aquest impàs? Exacte, pues bueno. No existeix definir retributivament i per tant el tant percent de dedicació. Correcte. I com ho has fet. D'acord. Que facin ràpid, que facin ràpid. Sí, evidentment, això on en entitats locals on hi hagi majoria absoluta, gairebé el poden convocar el dia 18, no? El ple com a mínim per aquest sentit i es gestiona ràpid, no? Clar, hem parlat de com gestionar, quin tipus de retribucions o dedicacions podem assignar o existeixen pels càrrecs electes? Doncs hi ha tres grans grups, no? El que són els de dedicació exclusiva, els de dedicació parcial i el tercer sistema, que és origina molts cops grans problemes, que són les indemnitzacions per assistència a òrgans col·legiats, no? Previstos en l'article 75. Respecte a la dedicació exclusiva, bueno, tenim la limitació de l'article 75 ter de la Llei de Bases de Règim Local, el qual, bueno, dins de l'escalat, en funció del nombre d'habitants del municipi en el qual tingui la seu el nostre ajuntament, doncs no podrem assignar un nombre de dedicacions exclusives superior dins d'aquests límits, no? Doncs si són una població inferior a 1.000 habitants no pot tenir cap càrrec electe en règim de dedicació exclusiva, entre 1.001 i 2.001 i així successivament que està en aquest article, no? Aspectes importants en aquest règim de dedicació exclusiva que comporta, la seva assignació comporta la immediata incompatibilitat en la percepció de qualsevol altra retribució a càrrec dels pressupostos públics. Aquest aspecte és important que ho tingueu present i que ho gestioneu perquè no és gens estrany que càrrecs o regidors doncs siguin regidors del vostre ajuntament i alhora consellers comarcals, per exemple. Perquè és important que ho gestioneu, home, que estigueu en contacte amb els responsables de recursos humans o amb la secretaria d'aquests ens supramunicipals, per què? Perquè en l'hipotètic cas que tingui assignat un règim de dedicació exclusiva, haureu de coordinar-nos per tal que aquella altra entitat local de la qual també forma part no li signi també un règim de dedicació, perquè és incompatible amb els problemes que això comporta. Ja no parlem de reclamacions davant sindicatura de comptes o organismes anàlegs. De tal manera que una cosa clara és que si algú té règim de dedicació exclusiva no pot tenir cap mena de dedicació en cap altra entitat del sector públic. O sigui, el Consell Comarcal, la Diputació, etc. Sense perjudici que sí que tindria dret a percebre les indemnitzacions per assistència a òrgans col·legiats. És a dir, si per exemple el nostre alcalde o alcaldessa és diputat provincial i té règim de dedicació exclusiva, això no impedeix que pugui cobrar les indemnitzacions per assistència a òrgans col·legiats. El que no podrà és tenir dedicació exclusiva
a la Diputació Provincial, per exemple, i assignar-li, encara que sigui una dedicació mínima, del 5% a l'Ajuntament. D'acord? I, evidentment, també tindran dret a percebre les indemnitzacions per raó de servei, és a dir, quilometratges o despeses en què incorri en l'exercici del seu càrrec. D'acord? Un altre aspecte important a tenir en compte és la limitació de les quanties salarials que es poden establir a aquests càrrecs electes en règim de dedicació exclusiva. Clar, això també amb l'Arsal es va provar aquesta limitació que està referenciada en el salari del secretari d'Estat. L'altre dia comentàvem la curiositat que, clar, quan es va aprovar l'Arsal es va posar ja en termes genèrics no podrà cobrar més que el secretari d'Estat, no? El secretari d'Estat menys 10%. I llavors tots ens vam preguntar, bueno, i quan cobra un secretari d'Estat? I misteriosament resulta que l'any 2013 cobrava 100.000 euros justos. Jo no sé si és cert o ho van fer a posta, però recordo que van ser 100.000 euros justos, ni un cèntim amunt ni un cèntim avall. Ja és casualitat, no? En tots els secretaris d'Estat que hi ha que cobrin 100.000 euros. I a partir d'aquest llindar que s'ha anat actualitzant anualment a les lleis de pressupostos generals de l'Estat, que en la d'aquest any, en la llei de pressupostos generals de l'Estat de 2023, trobeu la disposició addicional 27a, veureu que hi ha una limitació a l'article 75.2, que és el sou del secretari general d'Estat menys un percentatge en funció de la població. I aquesta, clar, aquesta retribució és la quantia màxima que poden percebre per tots els conceptes. Això també afectarà en el cas de que paguem vacances també la liquidació anterior, que també estarà limitat. D'acord? A part d'aquesta dedicació exclusiva, la dedicació parcial. Aquí és curiós perquè la dedicació exclusiva sí que l'Arsal ho va tancar d'una manera molt clara, amb una quantia, amb una quantitat numèrica, vull dir, 6 són 6, no? O 7 són 7. Vull dir. Però clar, en la dedicació parcial no va limitar, i home, sí que l'article 75.2 estableix que en règim de dedicació parcial només es pot assignar a aquells que realitzin funcions de presidència o presidència o que estiguin delegacions, però ja aquesta fase final, no?, que diu o que desenvolupin responsabilitats que requereixin aquest tipus de dedicació. Clar, això realment pot ser tot o, no, o pot no ser res, no? Vull dir, perquè al final, home, sí que sembla que ho vol vincular a l'assignació de règims de dedicació parcial als que ostentin tasques de presidència o vicepresidència o aquells que, als quals se'ls deleguin dedicacions, però clar, aquesta tasca genèrica de desenvolupin responsabilitats que requereixin aquest tipus de dedicació fa que la pràctica, en ús de les potestats d'autoorganització, puguem assignar, no sé, igual dic una bajanada, però d'entrada dius, tu pots assignar dedicació parcial a la resta de càrrecs electes, no? Perquè, no sé, doncs els presidents de grups municipals doncs desenvolupen responsabilitats. El segon, vull dir, un regidor sense delegacions, bueno, és que regidor, anem a assignar-li una dedicació parcial. Amb la qual cosa, d'entrada, no sembla que trobem una limitació en el seu nombre, com sí que trobem en el cas de les dedicacions exclusives, no? On sí que tenim un llindar molt clar i molt preestablert en funció del nombre d'habitants del nostre municipi. El cas de diputacions serà el del municipi més poblat i demés. Bueno, i en el cas de consells comarcals no hi ha cap limitació, perquè clar, la llei de bases, en principi, parla només de municipis. Clar, el Consell Comarcal, la llei catalana no ho preveu, no es va modificar, amb la qual cosa, si esteu en un Consell Comarcal, en principi, tot això que he dit és únicament referent a ajuntaments i diputacions, en règim de dedicació exclusiva. En un Consell Comarcal no hi hauria cap problema en assignar dedicació exclusiva a tots els seus membres perquè no està limitat pel TREBEP, per la llei de bases de règim local. I respecte a les assistències per a la concurrència efectiva a les sessions dels òrgans col·legiats. Bueno, sigueu molt curosos. El primer missatge és que s'ha de tenir molta cura amb aquest aspecte. Clar, això es pot assignar a qualsevol càrrec electe de la vostra entitat local. Han de ser fixades pel ple i una qüestió prèvia que l'altre dia va provocar hilaritat, però que és important tenir present, que és que només es poden percebre si s'assisteix efectivament. Avui també ha provocat riures. Avui també ha provocat riure. Compte, perquè això ja no és només que haguem de seguir un control, sinó que hem de deixar constància. És a dir, això els funcionaris d'habilitació nacional o els que tinguin assignat aquestes tasques han d'aixecar la pertinent acta
És a dir, a les sessions del ple és evident, o de la Junta de Govern local, però no és gens estrany que en comissions informatives o en òrgans complementaris, doncs de vegades hi ha més relaxació al respecte. Home, si tenim assignat una indemnització per assistència a un òrgan col·legiat, aixequem acte, perquè si d'aquí es dedueix la percepció de la pertinent indemnització, si algú ve, algú digui suficient antifrau o sindicatura de comptes, ens diu, escolti, i vostès com és que han pagat? Tenen actes d'aquestes sessions? No, bueno, però han vingut, no pateixi. Vull dir, aixequem acte i fem diligència d'aquest aspecte. Clar, fet això, el meu consell seria no fer abonaments a compte o de quanties idèntiques més a més pels càrrecs electes que tenen aquesta o que perceben aquestes indemnitzacions. Per què? Perquè això pot ser un clar indici de que el que estem cometent és un frau de llei per tal d'evitar l'assignació d'un règim de dedicacions a tal efecte. És a dir, si al final inclús paguem les mateixes quanties al mes d'agost, on l'habitual és que no hi hagi sessions d'òrgans col·legiats, ja no només del ple, sinó de cap mena, doncs home, si resulta que veuen que el mes de gener, el mes de febrer, el mes de març, el mes d'abril, sempre cobra 1.000, per dir una quantia qualsevol, doncs igual ve la Seguretat Social, Inspecció de Treball, que ha passat, i digui, escolti, aquí vostès el que estan fent és un frau de llei per tal d'estalviar-se l'assignació d'un règim de dedicació, que si bé està limitada l'exclusiva pot ser parcial perfectament, es doni d'alta d'ofici i et demanin les cotitzacions de 4 anys enrere. Per la qual cosa, compta amb aquestes qüestions. Un aspecte que, bueno, això segurament els habilitats seran els que es mullaran, però també toco, que és possible establir quanties diferenciades per l'assistència als òrgans col·legiats? És a dir, que X persona o X càrrec electe cobri 100 i un altre 50. Doncs jo entenc que sí, sempre i quan subjectivi el per què aquesta diferència. Per exemple, el Tribunal Suprem, en sentència del 18 de gener de 2000, de la sala contenciosa de la secció quarta, va admetre el fet que l'alcalde cobrés una indemnització per assistència al ple superior a la de resta de regidors. I això per què ho va admetre? Perquè, home, si l'alcalde presideix, fa la deliberació i demés, s'entén que té unes tasques o una major responsabilitat que requereix major preparació, que motiva i justifica el fet que ell cobri 100 i els altres 50. De tal manera que és possible establir indemnitzacions per quanties diferents dels diferents membres per l'assistència a òrgans col·legiats? Sí, però sempre que estigui vinculat o referenciat a causes objectives com la major assumpció de tasques o la major responsabilitat o major dedicació per aquest fet. El que és segur que no és acceptable és establir una diferència, per exemple, en funció del grup municipal al qual es pertany. Ho deia en sèrio, no era... Si ho dic és perquè s'han trobat casos, i s'ha discutit. És a dir, això sí que està prohibidíssim que, per exemple, es pugui diferenciar la quantia pel fet que sigui el grup municipal X l'assistent o del grup municipal Y. És a dir, és possible sí, però sempre referenciat a les tasques. I un aspecte que això sí que és rellevant per nosaltres com a gestió de recursos humans és que aquestes indemnitzacions, si bé no tenen la consideració de retribució i, per tant, no s'han d'incloure en la base de cotització a la Seguretat Social, sí que estan subjectes com a rendiments del treball a efectes de la llei de l'impost de la renda de les persones físiques. És a dir, no està exclòs com pot ser el quilometratge si no supera el 0,19 o la despesa efectiva. És rendiment del treball, de tal manera que haurem d'aplicar, com qualsevol altre salari, fer una simulació a principi d'any del que percebran teòricament al respecte, aplicar el tant per cent corresponent i després el càrrec electe podrà demanar que se li apliqui un tant per cent de retenció superior. Són unes quanties embargables també, és a dir, si arriba un requeriment d'embargament respecte a aquestes quanties, encara que el nom sigui indemnització, té aquesta naturalesa de tal manera que també serà embargable. D'acord? No sé si el micro... Em demanen des de la gent que ens veu pel Zoom que parleu amb el micro perquè no us senten. Aquí n'hi havia una en aquesta banda. Sí, si el fem anar endavant. 10:37. Farem la pausa.
Pel que feies al·lusió a lo de l'assistència a ple i la justificació d'aquesta assistència, malgrat no hi siguin, avui en dia entenc que tots els ajuntaments, al meu cas que és petit, ja tenim les gravacions de tots els plens, per tant és un tema que queda palès i que queda justificat. I després un altre tema és el tema del cobrament per sessions plenàries de la diferència entre alcalde i algun regidor. Això és potestat de l'alcalde mateix o ha de ser una cosa consensuada o això qui ho determina? Bueno, jo entenc que ho determina el ple, que és que acorda el règim de retribucions i de les indemnitzacions. El ple són tots. Sí. S'ha d'aprovar per majoria. Eh? Amb un matís important, que el tema de... És a dir, l'únic que pot fer proposta respecte al règim de retribucions i indemnitzacions és l'alcalde. De tal manera que, encara que tinguin majoria, no pot fer els grups municipals de l'oposició, per entendre'ns, no poden presentar una proposta al ple de retribucions i encara que sigui majoria simple, aprovar-se, perquè aquell acord no seria vàlid, per dir-ho d'una manera. I, home, sí, home, ara en la videoacta el ple està bé, però, per exemple, en els òrgans de participació sectorial, si tu estableixes una indemnització per assistència als òrgans de participació sectorial, allà no hi ha videoacta i molts cops, doncs, bueno, si hi ha una certa laxitud i no s'aixeca acta i es diligencia, no hi ha una tasca de, no hi ha un secretari que fa la convocatòria del dia i fa l'acta i diu expressament als plens, als assistents, clar, després, clar, jo entenc que en un ple... Al ple no hi haurà problema perquè, ja et dic, i si no hi ha videoacte, sí que els funcionaris d'habilitació nacional, igual que una junta de govern local, o els òrgans necessaris o obligatoris, jo entenc que és molt complicat que tinguis un problema, no? Però en els òrgans complementaris, que per exemple que tinguis en el RON i que per la raó que sigui, perquè és lícit i legal, tu estableixis la indemnització per assistència a l'òrgan col·legiat, que potser no s'està tan amatent a l'hora de fer un acte, per dir-ho d'una manera, és quan pots tenir els problemes. No? Bueno, però amb l'administració electrònica, com que sempre hi ha a través de l'Enotum la notificació de quan la gent no pot anar i eximeix l'assistència, tampoc, bueno, no sé, seria molt molt... Bueno, ha passat, eh? Vull dir, ha passat, i bueno, és més, a tal efecte, en la ponència veureu, hi ha tres dictàmens molt interessants de la Comissió Jurídica Assessora respecte el tema de les indemnitzacions per assistència a òrgans col·legiats, que són el 53-2021, el 263-2021, però quatre en concret, el 219-2022 i el 322-2022, el qual tracten sobre aquest tema. Ha passat, eh? Vull dir, de crear òrgans complementaris, que és això, una altra discussió que no és subjecte d'aquí i ho deixem ja als companys habilitats, és si és possible crear òrgans complementaris més enllà del ROM. Però bueno, aquesta és una altra qüestió que no es tracta. Hi ha qui pensa que sí, hi ha qui pensa que no. Dir que, no és tan raro, eh? Vull dir, és una cosa que bueno, no anem fent i, home, clar, jo he vingut, jo me'n recordo, no? Fa tres mesos va venir i per això va cobrar indemnització. Bueno, si aixequem un acte i ho signem i tot, pues ens estalviarem problemes després. Faig un petit break, Víctor, perquè... Per la gent de la sala, sobretot, perquè els que estan a casa ho han vist, la Isabel Toribio, gràcies Isabel, ens comparteix un comentari que és l'Orden de 12 de marzo de 1986, que parla de l'alta cotització dels membres de les corporacions locals en dedicació exclusiva. És exclusiva, però jo crec que el que diu també és traslladable a les parcials. I, aviam... És des del moment en què prenen possessió. Deben ser l'inscripció en el règim general, els meus que han ser dades en el règim. Us busco la paraula exacta, que ara no la veig. La fecha de gestió en el règim general és aquella en què els membres de les corporacions locals tomen possessió de su cargo. Aquí és quan diu l'ordre que s'han de donar d'alta. Cuando tomen posesión de su cargo. I a partir d'aquest moment tenim les obligacions en matèria de seguretat social. Val? És algo en relació a aquesta ordre? Micro? No sé qui ha de parlar. És una ordre de l'any 86, eh? El que no està derogada. Ens va molt bé aquesta ordre. Sí.
De 12 de març de 1986. I és sobre alta i cotització al règim general de la Seguretat Social dels membres de les corporacions locals en dedicació exclusiva. Però això no soluciona... Que no, sí. Que no resolve... No. Bueno, has de fer l'alta? Sempre podem presentar reclamació breve posterior... Va una mica en la línia que deia, ella, que s'ha de fer l'alta i després ja mirarem el tema retributiu. Però que de moment en què prenen possessió del càrrec, segons aquesta ordre, es genera l'obligació d'alta i les obligacions en temes de cotització. Però que no resuelve el caràcter retroactivo de... No, ara ho dèiem, com que no tenim la retribució realment encara, doncs no sabem la base, entendre'ns. Però sí que és veritat que l'alta, l'obligació d'alta, apareix en el moment, com comentava en Víctor, que sí que hi ha la designació i el càrrec i s'exerceix. Fas efectes retroactius. Sí, fas la presentació de l'escrit. Clar, la base. Sí, no, jo crec que hem d'estar atents al Notícies Red, no? Perquè igual en el Notícies Red aquests propers dies, si no ha sortit ja, sortirà potser alguna instrucció o a veure de com poder-ho gestionar. El que està clar és que la data d'alta, la data d'efectes, és des que prenen possessió i després aquí veig que hi ha divergència, no? Hem arribat a la conclusió que hi ha divergència, que en algunes delegacions de la tresoreria accepten els efectes retroactius i en d'altres diuen que no. És que en aquesta vida has de tenir sort, fins i tot en la Tresoreria General de la Seguretat Social, que te toca en turno de reparto, no? Vull dir, és d'aquelles coses. Fins i tot amb això es cau de peu o... Sí, o de costat. Llavors, gràcies Isabel per compartir la informació. Molt bé, havent parlat... Són 10 i mitja. T'he fet perdre, Víctor, eh? No, però sí. Ben fet. Farem una pausa, què vols fer? No, mira, si us sembla, que ja poseu cara, però així ho gaudireu més al cafè, em queda poquet per acabar el tema de les incompatibilitats amb els regidors, perquè així acabem la segona entrada, fem el cafè i mengem alguna cosa, a gust dolç, salat, i després ja tornem amb el personal eventual i el personal directiu, allò, los platos fuertes del menú, per dir-ho d'una manera. No, us sembla que ho fem així? Ja et dic, jo crec que amb 20 minuts, va, 20 minuts jo crec que acabaré, perquè vull tancar, és a dir, un cop hem assignat les retribucions o dedicacions als nostres càrrecs electes, hem de veure quina afectació té respecte al règim d'incompatibilitats, perquè... Sí que és cert que la llei d'incompatibilitats no inclou dins del seu àmbit subjectiu els càrrecs electes, senyora. Ara bé, per remissió de l'article 75 de la llei de bases de règim local, trobem en què se'ls aplica indirectament. Llavors, aspectes que hem de tenir en compte en els casos de dedicació exclusiva, doncs en els casos de dedicació exclusiva, si és incompatible amb la percepció de qualsevol altra retribució del sector públic, implicarà de manera automàtica que, per exemple, si són funcionaris o empleats públics de qualsevol administració, siguin declarats en situació de serveis especials. Ho dic també perquè potser teniu un empleat públic de la vostra organització que passa a ser regidor d'una altra entitat local i li assignen una dedicació exclusiva. Doncs en aquests casos... s'ha de preveure la concessió de la situació administrativa de serveis especials. Aspecte important, si el que passa a ser regidor és empleat públic de la vostra organització i és regidor d'aquell mateix ajuntament, també se li ha de declarar en situació de serveis especials, tingui o no dedicació en aquest cas. Amb un matís o diferència on el Tribunal Suprem i la Junta Electoral ens compliquen la vida, perquè va sortir la sentència de la sala tercera del contenciós administratiu de la secció quarta, la sentència 575/2020 de 28 de maig del mateix any, el recurs 5298/2017. Clar, en aquest cas, la peculiaritat era una empleada municipal que prestava serveis en aquella entitat local, però en base a un contracte subvencionat per una tercera. Era professora de l'escola taller, per entendre's.
i que passa a ser regidora d'aquell mateix consistori sense cap règim de dedicació. En aquest cas, el Tribunal Suprem considera que sí que és compatible. Per què? Perquè és una plaça de caràcter temporal, no és una plaça d'estructura pròpia, i que a més està pagat amb fons de tercer, en aquest cas de la comunitat autònoma. I sent que no tenia dedicació, en aquests casos, amb un triple mortal con tirabuzón, el Suprem considera que no es dona el supòsit previst a l'article 178.2b de la LOREC i que sí que ha de ser compatible. Però fora d'aquests casos, per dir-ho d'una manera, encara que com a regidor no tingui dedicació, sempre que el vostre empleat públic que passa a ser regidor s'hi ocupa una plaça de plantilla, amb independència que no tingui cap règim de dedicació, en aquests casos cal declarar-lo en situació administrativa de serveis especials. D'acord? Amb excedència forçosa. I si teniu el conveni col·lectiu assimilat a les situacions administratives, a les del personal funcionari, en aquest cas sí que s'aplicaria íntegrament la regulació dels serveis especials del TREBEP, com a normativa bàsica i del decret legislatiu 197. D'acord? Això respecte a si ocupa una plaça, si és empleat públic. Si algú té un càrrec electe, té règim de dedicació exclusiva, se li pot concedir una compatibilitat pel sector privat? Doncs la veritat és que en aquest sentit trobem sentències per tots els gustos, de tal manera que és una qüestió 100% casuística. Al principi general, d'entrada ha de demanar la compatibilitat, això segur. És a dir, si un regidor, un càrrec electe, té dedicació exclusiva i vol exercir una activitat privada, la que sigui, ha de demanar la compatibilitat. Quins criteris s'apliquen als tribunals? Doncs l'anàlisi casuística en el sentit que si té reassignada dedicació exclusiva, s'haurà de garantir la dedicació preferent al càrrec electe del qual té aquesta dedicació exclusiva, amb la qual cosa s'haurà de veure si aquesta activitat privada és compatible amb aquesta dedicació preferent. I podem trobar sentències on, per exemple, es valida que un alcalde amb dedicació exclusiva exerceixi una professió liberal, unes hores a la setmana. Ara, per exemple, en el cas concret, era un metge que demanava compatibilitat per fer de metge un dia a la setmana 3 hores. En aquest cas, els tribunals de justícia van entendre que era compatible i que se li podia donar. Ara bé, insisteixo, no és algo de blanc o negre, és una qüestió de grisos i s'haurà d'analitzar cas per cas aquest aspecte. D'acord? En els casos de dedicació parcial, un aspecte important i que segur que us heu trobat gairebé en cada mandat, sí que és compatible, d'acord amb l'article 5 de la llei d'incompatibilitats, la possibilitat de ser empleat públic d'una administració pública amb ocupar el càrrec de regidor o regidora en una administració local, Ajuntament, Consell Comarcal o el que es caigui, però amb una salvetat, que s'ha de respectar la resta de condicionants, per exemple, principal, el tema de l'horari. És a dir, tindrà dret a compatibilitzar-ho, però si la seva dedicació el càrrec electe suposa que coincideixi en la seva franja de jornada, el que haurem de fer és declarar-lo en serveis especials parcial amb aquella franja. És a dir, si tenim un empleat públic, tant laboral com funcionari, si és laboral i no està assimilat, excedència forçosa de l'article 46 de l'Estatut dels Treballadors, i si no, TREBEP. Posa que té una dedicació del 40% i que anirà a l'Ajuntament els dilluns i dimarts de 8 a 3, li hem d'autoritzar la compatibilitat, però a partir d'aquí declarar-lo en situació de serveis especials per a aquesta franja de la qual exercirà aquest càrrec públic. Ara bé, si el règim de dedicació no implica coincidència amb l'horari, a partir d'aquí autoritzarem, prendrem nota i farem un seguiment. I un aspecte de gestió, molts cops ens trobem, un cop passa això, en què tenim un empleat públic el qual és regidor sense dedicació i ens demana permís per deure inexcusable. L'àmbit d'aquesta possibilitat està, al meu parer, limitada exclusivament a l'assistència als òrgans col·legiats del qual forma part. No legitimaria la concessió d'aquest permís l'assistència a reunions amb associacions de veïns, amb el secretari o empleats municipals, perquè en aquests casos el que es cauria és que aquella entitat local li assignés un règim de dedicació, el que es caigui per tal de complir aquestes responsabilitats. Ara bé, l'assistència a plens o juntes de govern o altres òrgans col·legiats del qual formi part i que coincidissin amb l'horari sí que abastaria aquest permís. I un aspecte, abans del cafè,
que és rellevant també és la compatibilitat amb del règim de dedicacions dels càrrecs electes amb les prestacions del sistema de seguretat social. En aquest cas coincideix, per exemple, respecte a si tenim un càrrec electe jubilat, jo sempre faig la broma que en tots els equips de govern hi ha un jubilat, no? Vull dir, no sé si... Sí. Clar, en aquests casos és incompatible la percepció de la pensió de jubilació amb la de qualsevol dedicació per ocupar un càrrec electe. És a dir, ni que sigui un 20% ni poden demanar la jubilació activa. Per què? Perquè precisament també els empleats públics no és una possibilitat que tinguin a demanar. Bé, ho poden demanar, però haurem de dir que no, més que res perquè la Seguretat Social li dirà que no. De tal manera que si algun dels càrrecs electes percep la pensió de jubilació i se li assigna dedicació, la que es caigui, encara que només sigui d'un 5%, és incompatible i llavors el que haurà de fer és comunicar-ho a la Seguretat Social, la percepció de la pensió de jubilació es queda en suspens, s'anirà revaloritzant en funció del que estableix la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat i quan deixi de ser càrrec electe i perdi aquesta règim de dedicació, podrà sol·licitar la reactivació a la Seguretat Social, perquè no perd el dret, sinó únicament perd el dret a cobrar-ho mentre tingui assignada aquesta dedicació. Respecte a la resta de prestacions per incapacitat permanent de la Seguretat Social, doncs aquí hi ha més discussió, perquè és curiós, perquè mirant, vas trobar a la web del CEMICAL sentències que establien la impossibilitat de percebre la pensió d'incapacitat permanent total amb el règim de dedicació. I en canvi, el criteri de gestió 1/2021 de 15 de gener de la Subdirecció General d'Ordenació i Assistència Jurídica de l'INSS diu que sí que és compatible la percepció de prestacions d'incapacitat temporal amb el règim de dedicació d'un càrrec electe. Clar, sent compatible hi ha algun aspecte a tenir present. Un, clar, quan a una persona se li reconeix una prestació d'incapacitat permanent, per exemple, la total respecte a la seva professió habitual, haurem de veure o haurem de recomanar a aquest càrrec electe que revisi si això no pot ser un indici d'una milloria que faci que l'INSS faci un expedient d'ofici per tal de revisar el grau d'aquesta incapacitat. Si, per exemple, té aquesta incapacitat permanent total per professió habitual d'una feina d'administració, per una manera, pot ser un indici. És a dir, al final, no és que sigui automàtica, però sí que pot tenir aquest problema. Clar, si és una feina més física, per dir-ho d'una manera, el qual té concedida aquesta incapacitat permanent total, en principi no hi hauria cap mena de problema. D'acord? Bueno, en l'absoluta pot ser un problema, clar, perquè l'absoluta és per qualsevol tipus de treball. Clar, aquí, respecte a la gran invalidesa, per exemple, jo ho veig diferent, perquè la gran invalidesa al final es reconeix els efectes que tu requereixes l'ajuda d'un tercer pels actes del teu dia a dia. Llavors és més una prestació precisament, és del 150%, que el 100 és per la persona en aquesta situació, el 50 pot anar a càrrec de la persona que li ajuda a fer aquestes tasques del dia a dia, no? Amb la qual cosa és diferent. Clar, l'absoluta que és per qualsevol professió, doncs bé, ens trobem en aquesta situació on no dic que pugui tenir problemes, però igual a l'INSS se li encén una llumaneta i obre un expedient de revisió d'aquesta prestació d'incapacitat, perquè al final les prestacions per incapacitat sempre són revisables. Una altra cosa és que siguin definitives, però d'entrada totes les resolucions de l'INSS diu que serà revisable a los 2 anys, no? I sempre revisable, tant per milloria com per agreujament, no? Per això sempre es preveu aquesta possibilitat de revisió. Continuem. Faig una prèvia que necessitàvem el cafè, ho hem deixat per després. Però agrair també, i ja t'ho diré, en Josep Maria Saiz, que també ens escrivia al xat, per aquelles situacions que hem parlat abans, i ja el tanquem aquí el tema, però per compartir també en presencial el famós tema de les altes dels regidors amb efectes retroactius i tot això. I hem dit l'ordre, la repeteixo perquè per si hi havia algun dubte encara, de 12 de març de 1986, que és la que estableix a nivell, és una ordre de cotització, que estableix que es fa l'obligació de l'alta i de cotització neix des del moment en què el càrrec pren possessió. Molt bé, i llavors en Josep Maria Saiz ens aporta 2 sentències que reforcen la possibilitat de reconèixer amb efectes retroactius la cotització. Una sentència del Tribunal Suprem
de l'any 1986, 12 de novembre, 12 de novembre de 1986, les persones que esteu en Zoom la teniu en el xat, i una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Cantàbria de 9 de juliol del 2004. Aquestes dues sentències estableixen aquesta possibilitat, sempre i quan, evidentment, hi hagi un acord del regidor i el que aquest càrrec ja estigués acordat. Per tant, vindria doncs, a reforçar el que ja comentava en Víctor de la possibilitat de fer efectes retroactius. I a partir d'aquí, si la tresoreria us diu que no, doncs ja us barallareu. Reclamació prèvia, jurisdicció social competent, no? Exacte. Ja fareu les gestions que faci falta. Val? Doncs vinga, reprenem la sessió. Molt bé. Bueno, ha tornat bastanta gent, amb la qual sembla... Clar, perquè acostuma a passar, no?, que després del cafè algú diu ui, la Renfe funciona molt malament, tinc molta feina al despatx, amb la qual sembla que anem mitjanament bé. Bueno, com us deia, el que per mi són els dos plats forts del menú del dia d'avui, o els dos temes potser més relacionats amb la gestió de recursos humans, no? Abans, home, no és que no tingui una incidència en la gestió de recursos humans, però és evident que els temes que hem tractat fins ara, pues, el paper dels companys funcionaris d'habilitació nacional, pues, té inclús més pes que el nostre, no? En el sentit de reivindicacions i de més, no? Nosaltres fem un paper més de col·laboració o acompanyament o execució d'aquestes accions, no? I a aquesta segona part de la sessió, pues, parlarem en primer lloc del personal eventual i per últim del personal directiu professional. Comencem pel personal eventual. A veure, al final, coses que ja sabeu, és una classe d'empleat públic prevista a l'article 8.2d del Trebep, i així ho estableix trobant-se regulat a l'article 12 del Trebep i trobem també les regulacions de la legislació de règim local en l'article 104 de la Llei de Bases, el 176 del text refós de règim local i, en el cas de la normativa de règim local català, els articles 304 i 305 del text refós de la Llei Municipal i de règim local de Catalunya i els articles 9 a 15 del reglament de personal. Bueno, al final, quina definició hi ha de persona eventual? Diu, el que en virtut d'anomenament i en caràcter no permanent, només realitza funcions expressament definides com de confiança o assessorament especial, sent retribuït en càrrec als crèdits pressupostaris consignats amb aquesta finalitat. Sobre això anirem després, perquè jo el primer que vull comentar és el primer que ens trobarem sobre la taula, no? És a dir, quan hem de donar de baixa el personal eventual amb motiu del cessament o de la finalització del mandat corporatiu. Pues, com no pot ser d'una altra manera, aquí hi ha discussió respecte a quina és la data. Les dues interpretacions que hi ha al respecte. La primera és que aquest personal eventual, el qual cessa de manera automàtica i per mandat legal coincidint amb la finalització del mandat, hi ha una interpretació més restrictiva que considera que el dia 27 de maig és el darrer dia que ha d'estar d'alta a les nostres administracions locals aquest tipus de personal. Hi ha una segona interpretació que considera que, si bé vincula la finalització del mandat i aquest mandat es prorroga, podem mantenir d'alta el personal eventual fins al dia 16 de juny. El meu parer és més favorable a la segona, i aquí faig meves les afirmacions del que jo crec que és la persona a Catalunya o a Espanya que sap més de dret electoral, que és Carmen Alonso Higuera, que és la secretària general de l'Ajuntament de Cornellà, que és, bueno, una persona que en sap moltíssim, una gran estudiosa, s'ha publicat molts articles, veure aquesta argumentació. També és cert que aquesta primera interpretació, més restrictiva, he trobat una sentència, sí que és cert que és d'un jutjat contenciós administratiu, tampoc estem parlant d'una sentència del Tribunal Suprem, on ho interpreta d'aquesta manera, en el sentit de dir, no, escolti, si el personal eventual, el qual és nomenat per una autoritat, cessa el dia 27, el fet que es prorrogui el mandat, com és únicament per administració ordinària, amb aquestes limitacions que hem comentat prèviament, fa que aquell dia 27 sigui el darrer dia en el qual aquest personal eventual estigui donat d'alta. Insisteixo, hi ha aquestes dues interpretacions. Si em pregunteu quina és la que jo crec més ajustada o el que jo faré honestament o aconsellaré a la meva administració local, és que el personal eventual seguiria d'alta fins al dia 16 de juny. Ara bé, igual que parlàvem amb els regidors, una qüestió o aspecte important i lligant amb la nova Constitució, creació de nous llocs de treball, jo entenc que s'ha de donar de baixa
de manera indefectible el dia 16, amb independència que pugui haver una expectativa de que segueixi el mateix equip de govern i pugui haver una nova creació de persona eventual. Per què dic això? Perquè jo entenc que al final la normativa a la qual he fet referència abans, llei de bases, article 104, l'article 12 del TREP i de més, al final la creació de llocs de treball de personal eventual es realitza sempre a l'inici del mandat i amb una vigència única i exclusivament referenciada a aquell concret mandat. Quan finalitza el mandat al qual s'havia creat aquest lloc de treball, la Constitució de la nova corporació obliga a crear de nou els llocs de treball reservats a personal eventual. I aquí és on torno a fer referència a aquests plens extraordinaris previstos a l'article 38 del ROF, que estableixen clarament que en el termini dels 30 dies naturals següents al ple de Constitució, que tindrà lloc el dia 17 de juny, s'hauran de celebrar tots aquests plens per establir el règim de retribucions i demés, i entre altres coses, al meu parer, el personal eventual. De tal manera, sé que hi ha gent que no és molt favorable o ho entén d'una altra manera, però venen a dir, no, doncs si el lloc de treball eventual ja està a la RLT, és cert que veurem després o comentaré que en el cas del personal directiu sí que desvincula aquests llocs de treball dels instruments d'ordenació ordinaris de recursos humans. No han d'estar la relació de llocs de treball ordinària, per entendre's, no? els de personal directiu. En canvi, el de personal eventual no hi ha cap diferència en l'RP, el decret 214, no? Que preveu que la relació de llocs de treball ha d'incloure. El que passa és que el meu parer, sobretot en aplicació de l'article 104 de la llei de bases de règim local, fa que aquesta classe de personal, com cessa de manera automàtica, això fa que desaparegui. Clar, aquest cessament automàtic ens fa que ens haguem de replantejar un aspecte. És necessari que aprovem un acte administratiu exprés de cessament del personal eventual? El meu parer és que no, perquè és un mandat ex lege. Ara bé, jo crec que és convenient i no està de més que aprovem un acte administratiu en el qual establim de manera clara la data en la qual cessa aquest personal eventual. Si no ho fem, jo entenc que igualment no fa falta que ens diguin, per dir una manera, que s'ha aprovat un decret de l'alcalde en el qual cessa, que ho pot fer en qualsevol moment, és a dir, si en període d'administració ordinària vol cessar, el pot cessar lliurement. I com la durada està vinculada a una prescripció legal, no és necessari que aprovem un acte express on es declari aquesta finalització, sinó que ve aprovat directament el cessament per l'article 104 quan s'esgota el mandat. Ara bé, que no sigui obligatori no vol dir que jo no us hagi de recomanar que aprovem un acte administratiu express de cessament. Per què? Perquè ens donarà seguretat jurídica davant d'eventuals reclamacions que pugui efectuar el personal eventual en relació a la seva relació anterior. Per què? No és gens estrany, hi ha multitud de sentències que trobareu a la ponència, en la qual personal eventual, quan cessa en el seu càrrec, presenta una reclamació davant l'ens local al qual presta serveis com a personal eventual, dient que d'eventual només tenia el nom i que realitzava tasques pròpies o reservades a empleats públics, ja siguin funcionaris de carrera o personal laboral. I això ho lligaré després, ara, quan creem els llocs de personal eventual. I la jurisprudència és molt clara. El nom no fa la cosa. Si és cert que aquella persona, encara que se li va anomenar directament, de manera lliure i de més, com a personal eventual, realitza tasques pròpies de l'estructura i no són aquestes tasques de confiança i assessorament especial que són les úniques tasques que pot realitzar aquesta classe de personal, doncs podem tenir problemes i més si ens porta a la jurisdicció social. Perquè, evidentment, in dubio pro operario és molt més intuitiva i molt més receptiva davant de reclamacions d'un treballador. Amb la qual cosa, compta amb aquestes coses, lligant també que quan podem tornar d'alta o crear llocs de treball reservats a personal eventual? Doncs, com comentava, és a dir, amb un ple extraordinari de constitució de la nova corporació, dins d'aquests 30 dies posteriors al 17 de juny, això s'us quedarà gravant, no? Perquè ho he dit 20 vegades, no? De tal manera que, força de fer-me passar, us en recordareu. En aquest sentit, pues, el ple crearà el lloc de treball reservat a personal eventual i aspectes que heu de tenir presents.
hauré d'establir les característiques d'aquest lloc de treball reservat a persona eventual, de tal manera que haureu d'establir en quin subgrup es classifica, quins possibles requisits de titulació tindrà, quin horari i, molt important, les tasques concretes que té assignades aquest lloc de treball reservat a personal eventual. Perquè, compte, no li podem assignar qualsevol tasca perquè, insisteixo, si assignem tasques pròpies o que han de ser exercides per empleats públics, això serà un clar indici de que aquella relació com a personal eventual no lo és tal. El nom no farà la cosa i ens arriscarem a aquestes possibles reclamacions posteriorment. D'acord? Amb la qual cosa, bueno, no m'atreveixo a dir quins llocs de treball reservats a persona eventual. Home, podem entendre que un cap de protocol, un cap de gabinet d'alcaldia. Ara, llocs base assignats a aquests llocs de treball, per exemple, un periodista que està al cap del gabinet d'alcaldia amb les instruccions del personal eventual. No dic que no pugui ser, però potser ja ens estem ficant en terreny pantanós, si em permeteu l'expressió, o ja estem apropant-nos al límit. El que ens porta, el que porta a les xarxes socials de l'Ajuntament. Evidentment, no fa falta que us digui que ni xofers, ni secretàries o secretaris dels càrrecs s'entendrien inclosos dins del concepte de tasques de confiança o assessorament especial que legitimen el recurs aquesta figura o classe d'empleat públic. És a dir, aquestes tasques, important, han de ser tasques o tenir un comandament o una relació directa amb l'autoritat que el nomena, per dir-ho d'una manera. En aquest cas, sí, quan us diguin hem de crear un lloc de treball de personal eventual, de qui dependrà? No, del cap de servei... Anem malament. Ha de tenir una independència funcional i ha de tractar directament i fer aquestes tasques d'assessorament o confiança especial. Farà l'informe preceptiu per les llicències d'obres. Malament. És una tasca reservada a personal funcionari de carrera. D'acord? Víctor, ho sento. Tallo molt més un moment. És que... No, així bé, caigo. L'he liat a la xarxa. Parlant de les xarxes. Sí. No podria assessorar en xarxes, jo. Aviam. El no, xat... No, no hi ha res al xat. No... No hi ha res al xat, que volia dir l'apartat de preguntes i respostes, val? Perquè tothom està dient que no tenen accés al xat, no hi ha accés al xat, m'he equivocat jo. Ah, el tenim nosaltres. L'he incendiat jo a la xarxa, sí, sí. I ara... Hem revelat el secret. Hem revelat el secret. No pengem res al xat, no hi ha res al xat. No, jo em referia, si aneu amunt, a l'apartat de qüestions i preguntes, hi ha l'aportació d'en Josep Maria Sais sobre les sentències que comentàvem dels càrrecs electes. Val? Per tant, no busqueu el xat, que no hi ha res al xat. Val? Vinga, ja està, Víctor. És que ja com... Uf, saps? Sembla això el Twitch de la tele. Que... Sí. Si voleu eufòria... Sí, exacte. Semibai, no? Allò sí, s'ha incendiat amb el tema del xat. A veure. Aspectes importants a tenir en compte. Clar, quan es va aprovar l'ARSAL, l'article 104, en principi, establia la prohibició de que administracions locals que no fossin diputacions o ajuntaments poguessin nomenar o crear places o llocs de treball reservats a personal eventual. Clar, això arran de la sentència del Tribunal Constitucional 54/2017, que va declarar la inconstitucionalitat d'aquest article 104 bis.4, que establia aquesta prohibició, hem d'entendre que en el cas de les administracions locals catalanes, perquè ara així està previst tant en la normativa de règim local catalana, no hi ha cap obstacle o impediment a que els consells comarcals o les mancomunitats o àrees metropolitanes puguin crear llocs de treball reservats a personal eventual. Hi ha un matís també important de crear per aquesta sentència del Tribunal Constitucional. També l'ARSAL preveia que únicament es podien crear llocs de treball reservats a personal eventual si estaven escrits a l'àrea de serveis generals. Això també va ser declarat inconstitucional perquè afectava la potestat d'autoorganització, de tal manera que no tenim cap limitació o podem crear llocs de treball reservats a personal eventual en àrees diferents que no siguin les àrees de serveis centrals o d'organització interna. D'acord? En aquest cas, bueno, d'aquelles coses curioses, no? L'ARSAL també va establir una limitació al nombre de llocs de treball reservats a personal eventual a l'hora que ho prohibia, de tal manera que també en funció del nombre d'habitants que tingui el nostre municipi, o en el cas de diputacions provincials del municipi més poblat, no podrem crear més llocs de treball que els que estableix l'ARSAL,
Clar, no va dir res respecte als Consells Comarcals i resta d'entitats locals, perquè en principi ho prohibia. En el moment en què el Tribunal Constitucional ho va declarar inconstitucional, al meu parer ho entenc que no hi ha cap limitació per a aquests ens locals. Amb la qual cosa, 20, 30... Bueno, això, el que el pressupost doni, no? Per dir-ho d'una manera, seria factible en aquest sentit. D'acord? I un aspecte, que aquí mullo una mica i és com barreja entre persones. Hi ha algú d'algun consell comarcal? Clar, jo en la ponència analitzo la figura del gerent dels consells comarcals, perquè ja començo a lligar amb el personal directiu. No? Clar, la figura del gerent del consell comarcal està prevista al decret legislatiu d'organització comarcal de tal, i preveu expressament que està reservat a personal eventual. El que passa és que, clar, precisament aquesta norma regula les funcions reservades a aquest gerent. Jo entenc que aquesta norma l'hem d'entendre derogada tàcitament, primer pel Trebep, que igual que hem d'entendre que l'article 169 del text refós de règim local no habilita per tal que puguem nomenar amb règim de personal eventual en llocs de treball que exerceixin tasques de direcció, jo entenc que la figura del gerent dels consells comarcals, que en principi sí que la normativa de règim local catalana preveu aquesta figura de gerent i assigna unes tasques molt pròpies de direcció, diu la direcció d'impuls dels serveis municipals, la gestió pressupostària i de més, jo entenc que l'hem d'entendre derogat tàcitament, de tal manera amb la jurisprudència del Tribunal Suprem, que va establir de manera clara que, d'acord amb la disposició derogatòria única del Trebep, el qual establia que s'havien d'entendre derogades totes aquelles disposicions normatives que fossin contràries a les previsions del Trebep, de tal manera que tots aquests llocs de personal directiu que teníem a les nostres entitats locals, el Suprem anava dient no és possible perquè des de l'aprovació del Trebep, i aquí lligant amb el 306, no? Una cosa és que estigués previst a l'article 13 del Trebep la figura del personal directiu, però alhora el Suprem va dir no, escolti, vostè ha d'haver una habilitació legal per tal de que pugui crear dins de la seva estructura pròpia llocs de personal directiu, amb la qual cosa el ROM no era la figura o la norma jurídica que habilitava que les nostres entitats locals poguessin crear una estructura de llocs de treball de personal directiu perquè feia falta el desenvolupament del Trebep. I aquí ja lligo amb el 300. M'heu seguit perquè és... No ho sé. Lògico i normal. Clar, és a dir, la figura del personal directiu, històricament, si us pregunto, teniu llocs de treball de personal eventual que realitzen funcions directives? Més d'un i més de dos em direu que sí. No? Clar, per què? Perquè entenien que era d'aplicació l'article 169 del text refós de la llei de règim local i la mateixa redacció prèvia de l'article 306 que habilitava o reservava personal eventual les tasques de direcció de serveis complexes. Clar, això, la jurisprudència del Tribunal Suprem sistemàticament va considerar que no era conforme a dret perquè des de l'aprovació del Trebep, en l'article 13 va crear la figura del personal directiu professional, hi havia una contradicció. I són dos règims diferenciats. No? El personal eventual només pot realitzar tasques de confiança o assessorament especial i després en la selecció. Personal eventual, el nomenament i cessament és lliure per part de l'autoritat que el nomena, en canvi el personal directiu professional s'ha de seleccionar amb procediments que garanteixin la publicitat i on s'acrediti el mèrit i la capacitat de les persones, de tal manera que aquí el Suprem va dir que no. Clar, moltes entitats locals, com resulta que Catalunya encara no han desenvolupat el Trebep, però es veu que han passat pocs anys des de que ho han fet. Bueno, últimament han sortit la d'Astúries i la Rioja, amb la qual estem fent mèrits per ser la darrera comunitat autònoma que aprova una normativa de desenvolupament. Jo crec que més aviat, sí. Clar, igual som tan prudents que diem, esperem que ho facin tots, veurem l'experiència i farem una llei de desenvolupament que serà insuperable, no? Perquè... Quan canviïn l'EBEP, quan canviïn l'EBEP. Exacte. Sí. Clar, aquesta qüestió, clar, el tema està en que dins d'aquesta dissonància, en el qual teníem la normativa bàsica del 13 del Trebep, com no teníem la normativa de desenvolupament, moltes entitats locals, i soc un... Bueno, jo mateix, a la meva administració local, vam fer nomenaments de personal directiu aplicant l'article 13 del Trebep. I moltes organitzacions van modificar el seu ROM per tal de regular l'estatut del seu personal directiu professional.
Clar, una d'aquestes modificacions de ROM, d'una diputació de Badajoz, em sembla, de Cáceres, bueno, una diputació d'una de les dues províncies extremenyes, va arribar al Suprem i el Suprem va dir, que no era possible que sense la vitalització legal prèvia desenvolupament de l'article 13 del TREBEP es pogués regular per ROM l'estatut del personal directiu professional. No sé si en el vostre cas teniu alguna previsió en el vostre ROM, però hi ha un sí, pues el Suprem va dir que no. Clar, en aquest context, a Catalunya, de cop i volta, con pressupostabilitat i alevosia, amb una, a la llei d'acompanyament de pressupostos de la Generalitat, es va modificar l'article 306 del decret legislatiu 2/2003 per tal d'habilitar que les nostres entitats locals poguessin fer nomenaments de personal directiu i regular mínimament el règim d'aquesta figura. Bueno, dic classe empleat públic, però la sistemàtica queda fora de la part... Mira, l'Adriana ja diu que no, ja em corregia, no? Perquè és cert, no? No figura dins de les classes d'empleat públic, no? En principi, la classificació del TREBE preveu com a classes d'empleat públic personal laboral, personal funcionari de carrera, personal funcionari interí i el personal eventual. El personal eventual sí que és una classe. En canvi, surt un capítol segon, allà diu, personal directiu. No? Clar, aquesta modificació ràpida i amb l'única finalitat de salvar els efectes d'una sentència del Tribunal Suprem, pues, dona algunes mancances. Mancances o problemes amb els quals ens hi trobarem ara. Per què? Perquè convivim actualment, segurament, si féssim un sondeig, en tres règims diferenciats del nostre personal directiu a les nostres entitats locals. Una primera és que no seria gens estrany que tinguem personal directiu però amb un nomenament com a personal eventual per l'antiga redacció del 306. El meu parer és que en aquests casos és que encara que exercisti tasques de reservades a personal directiu, com el seu nomenament és el propi de personal eventual, es regirà íntegrament per lo que hem dit abans pel personal eventual. I el fet de que realitzi tasques de direcció de serveis o reservades a personal directiu farà que hagi de cessar si sou restrictius el 27 de maig i si sou més pròrroga el dia 16 de juny, a l'espera que el ple creï de nou el lloc de treball. Podem tenir personal directiu nomenat i regulat pel que preveia el nostre ROM, com la companya que, o jo mateix, però és que per sort li va acabar el període de nomenament i llavors ja l'hem adaptat al 306.5, amb la qual cosa, mira, per aquí, nos salvamos un poco. I quin nomenament teníeu? Limitat abans? Sí, nosaltres, quan ho vam configurar, vam preveure que tindria un nomenament amb una durada de 5 anys desvinculat de la durada del mandat. I als 5 anys pues, es faria una avaluació del rendiment i es veuria si seguia o de més. Llavors va coincidir el 5 en què ja estava vivint el 306.5 i llavors pues, ja ho hem fet amb el 305.5. L'hem prorrogat però vinculat al mandat, que ara anirem sobre el mandat, si se puede cesar, si no, perquè aquí... per a gustos los colores, sí. I sí que donaré un parer que cadascú faci el que pugui, li deixin, vulgui, perquè és tan críptica la redacció de la possibilitat de cessament o tal que no m'atreveixo a fer un judici d'oportunitat, per dir-ho de manera. No? Sí. Clar, en aquests casos, si tenim personal directiu regulat pel ROM, clar, jo, bueno, sort, perquè clar, tens sort un cop passa, a toro passat o som Manolete, no? Que deia l'altre dia, vam fer 5 anys, però clar, ens podem trobar amb gent amb personal directiu al qual no està regulat pel 306.5, té un nomenament i no està vinculat a una durada temporal. Li afecta a aquest personal l'aprovació del 306.5 i hem d'entendre que amb la renovació del mandat haurem de fer igual que els que estan regulats pel 306.5? Pues no m'atreveixo a fer un judici previ. Per què? Perquè està regulat per una norma reglamentària. Home, podríem entendre que la disposició legal és de rang superior al que preveu el ROM, que és una norma en caràcter de reglament, de tal manera que hauríem de redirigir aquests càrrecs directius que tenim en la nostra estructura ja com a directius, sotmesos a avaluació per poder seguir ocupant el lloc de treball, etc., etc., de tal manera que ara es passarien a regular pel 306.5 i hauríem de veure si amb la nova Constitució formen part del xou. Ara, si s'ha fet un nomenament temporal per 5 anys i que no coincideix, tenen dret a ser ocupant el lloc de treball, sempre quan l'avaluació sigui positiva.
i assoleixin els objectius, perquè això també va provocar hilaritat l'altre dia. Li assignem objectius, no, al nostre personal directiu? O hauríem de fer-ho, perquè és la causa que legitimarà o no el manteniment o el dret a l'ocupació d'aquest lloc de treball. Clar, si no hem establert termini a la durada del personal directiu professional, jo entenc que ja sí que passaríem a regular-se pel règim general. Si té una durada vinculada, doncs tinc dubtes, perquè clar, potser haurien d'haver fet un procediment de revisió d'ofici perquè era contrari a norma per a partir d'aquí fer-li un nomenament d'acord amb el 306.5. Però clar, per això ja arribem tard, no podem fer ja el procediment de revisió d'ofici, no? Doncs tinc dubtes, perquè sí que és cert que una norma en rang legal és de rang superior al ROM, que és un reglament, no? Però clar, si hi ha un acte administratiu al qual va establir una durada per l'ocupació del càrrec de 5 anys, l'avaluació és positiva, doncs ens podrien al·legar que aquesta administració pública va en contra i incompleix la doctrina dels actes propis. Perquè, escolti, si vostè no era conforme a dret, doncs haver fet una revisió d'ofici quan es queia. I a partir d'aquí, aquest personal directiu, el qual ocupa aquest lloc de treball, havent superat un procés selectiu en què s'ha garantit el mèrit i la capacitat i la publicitat, i els resultats de la seva avaluació són positius, la pròpia norma diu que té reconegut el dret a la inamovilitat en el càrrec. Ara bé, es pot pensar que al ser una norma de rang superior al Decret Legislatiu 2/2003 passen ja a jugar en el juego ordinari. Ara, el que és segur és que haurien de vetllar per tal que aquest sigui el primer i únic mandat on ens trobem amb aquesta diatriba o aquesta regulació comuna o en diferents aspectes. Clar, dic el 306 i sempre dic el 306.5 perquè vosaltres és el que ja sabeu, no? La selecció. I el 306.5, aquest apartat d'aquest article, és el que ens afecta ara principalment dins d'aquest procés de constitució de la nova corporació, que és el seguiment o què hem de fer quan entra la nova corporació. Insisteixo, durant el meu parer, que segur que no estem tots d'acord, perquè és realment és molt complicat treure l'aigua clara del que preveu el 306.5. El 306.5 diu que, primer, tenen dret a la inamovilitat del càrrec i un matís no menor, que és que la nova corporació, és a dir, el nou president, podrà discrecionalment, no és el mateix que lliurement com el personal i eventual, discrecionalment és que s'haurà de motivar, prorrogar el mandat o bé treure a concurs, bueno, fer procés selectiu aquell lloc de treball. Que això és l'eufemisme de et faig fora però d'una manera com més educada, no? No? Per dir una manera, si em permeteu l'expressió o el resum en aquest sentit. Clar, hi ha diverses coses al respecte. Clar, quan diu prorrogar, igual que en el personal eventual parlàvem de que o bé el dia 27 o bé el dia 16 de juny havien de donar de baixa, el meu parer és que el personal directiu professional d'entrada no li afecta i pot seguir ocupant el lloc de treball sense que li afecti el canvi de corporació. De tal manera que no hem de patir o no, en aquest sentit si l'hem de donar de baixa el 27 o el 16 de juny perquè segueix d'alta i segueix ocupant aquest lloc de treball reservat a personal directiu perquè el propi article 306 li reconeix el dret a l'inamovilitat en el càrrec, guanyat en procés selectiu, acreditant el mèrit i la capacitat. Ara bé, aquest dret d'opció entre prorrogar, a part un altre aspecte, aquest prorrogar, quan tu prorrogues alguna cosa és que no s'ha acabat, vull dir, com a reforçament, perquè això més d'un i persones que en saben de dret, ho veu gairebé com un eventual. No sé com ho veieu vosaltres, però hi ha molta gent que m'ha dit no, el personal directivo, com a molt fins al 17, i mira, que se salve, i l'alcalde ha de prendre aquesta decisió discrecional com a molt el primer dia quan passa a ser alcalde. El meu parer és que no és necessària aquesta immediatesa. Per què? Perquè diu, podrà prorrogar, i quan diu la pròrroga d'algú vol dir no fer un nou nomenament. Quan diu pròrroga és que allò continua vigent. I per mi, el termini temporal en el qual haurà d'exercir aquesta potestat ve dins d'aquest mes, des del 17 de juny, amb els plens extraordinaris. Aquest
hauria de ser, al meu parer, l'àmbit temporal en el qual s'ha d'exercir aquest dret d'opció. Clar, com us deia, aquest dret d'opció diu que es realitzarà de manera discrecional. Com és una potestat discrecional, s'haurà de motivar d'acord amb l'article 35 de la llei 39/2015. És a dir, si hi ha un canvi de govern, com ho podrà motivar si no el coneix? I si té una avaluació positiva i ha complert objectius? Home, si per exemple, perquè en aquest cas els llocs de treball reservats a personal directiu sí que van en un instrument d'ordenació diferent. Si el nou govern amortitza el lloc de treball, és evident que concorre a causa per donar per finalitzat el nomenament. Amb aquí estem d'acord. O també podria justificar que en comptes de la pròrroga es tragués a provisió en concurs públic el fet que canviem el perfil o contingut funcional d'aquell lloc de treball reservat a personal directiu. De tal manera que si li afegim, per dir-ho d'una manera, altres competències o altres funcions, el meu pare és que restaria motivat a dir, home, com a mínim anem a treure a provisió pública perquè l'hem ampliat l'àmbit funcional i potser en lloc de tocar un instrument, ara demanem que toqui tres, perquè ser de serveis generals serà serveis generals, urbanisme i serveis socials, per dir alguna cosa, doncs, home, pot tenir una lògica que al modificar-se el contingut funcional i perfil competencial motivi o quedi justificada la possibilitat d'escollir el fet de treure de nou a concurs públic. Ara, jo entenc que igualment, mentre no hi hagi un acord express, perquè és curiós perquè el 306.5, el que ho comentàvem, no li dona cap mena de possibilitat en principi de cessar el personal directiu, el nou president. L'article 306.5 parla únicament que les dues úniques opcions discrecionals per tal d'escollir-ho és o prorroga per tot el mandat, a més, no prorroga per un... No, no, diu, prorrogar per tot el mandat. No hi ha ni l'opció de prorrogar un any a veure com ho va, no? I d'aquí un any en parlem. Per què? Perquè ja a la pròpia configuració d'aquesta tipologia de llocs de treball sotmet la possibilitat de seguir ocupant el lloc de treball a l'avaluació positiva dels objectius assignats al mateix. Per tant, només pot prorrogar i per 4 anys o bé treure el concurs públic per la seva selecció. Per tant, d'entrada, no és possible ni cessar. Ara, si pel que sigui coincideix en el període d'avaluació i els resultats no són positius, jo entenc que es podria, però no vinculat al canvi de corporació, sinó simplement a les causes que regulen aquesta classe de personal que sempre condiciona el dret a ocupar el mateix a l'avaluació positiva del desenvolupament de les seves tasques, a la seva avaluació del desenvolupament. Clar, si resulta que coincideix el període d'avaluació a l'entrada de la nova corporació i veu que havia d'assolir un objectiu que eren 10 i se queden 2, doncs podrem motivar el cessament. O sigui, jo entenc que cal diferenciar o tenir molt clar que no podem assimilar la figura del personal directiu o la del personal eventual. Tot i que el 306.5 la fa directiu, però no del tot. Vull dir, perquè vincula la dura dels mandats... Clar, aquest dret d'opció, però sí que és cert que ho hem de desvincular, en principi, com a mínim des dels serveis de recursos humans, hauríem de tractar, de deixar clar als òrgans de govern que no és la mateixa figura. Personal eventual, cessament i nomenament lliure, en qualsevol moment, però també té limitada les tasques. Personal directiu, no, hi ha unes causes taxades. Amb la qual cosa, jo entenc que hauríem de vincular-ho principalment una mica com quan fent el cessament d'un funcionari de carrera d'un lloc de treball que ocupa pel sistema lliure d'assignació. A la qual cosa, l'afinitat política, per exemple, no seria causa que justifiqués el cessament d'un funcionari que ocupa un lloc de treball reservat a lliure d'assignació, sense que hagi de ser en les mateixes circumstàncies o característiques, però sí que s'hauria d'assimilar molt més aquesta figura que no passa la del personal eventual. Tot i així, amb el seu estatut i regulació diferent. D'acord? Doncs jo em sembla que... Crec que no m'he deixat res. Sí. Bueno, en els ordinaris, és a dir, l'article 306 preveu que ha d'haver-hi que els llocs de personal directiu s'han de crear pel ple i estaran recollits en un instrument d'ordenació diferents dels de caràcter ordinari. Clar, un aspecte important, no m'he deixat res, em faltava,
si creem llocs de treball de personal directiu. No és una matèria objecte de negociació en la representació del personal. De tal manera que també sempre que ho restringim les seves funcions a tasques pròpies de direcció, no hem de negociar en la representació del personal. I precisament haurem de tenir una relació de llocs de treball de personal directiu o una plantilla en aquest sentit. Un aspecte també important, la retribució. Doncs jo entenc que es pot establir una retribució... Vull dir, no haurem de seguir el manual de valoració de llocs de treball que tinguem a la nostra relació de llocs de treball, perquè precisament si les condicions de treball d'aquest tipus de personal no són matèria o objecte de negociació, diguem-ne que hi haurà una llibertat, en virtut de la potestat d'organització de cada entitat local, per tal d'establir el salari d'aquests llocs de treball de personal directiu que creu oportú o convenient. Tampoc preveu cap limitació en la retribució o en el nombre a la llei de bases de règim local, de tal manera que en aquest sentit no hi hauria cap limitació. Amb la qual cosa, aspectes importants a l'hora de crear els llocs de treball de personal directiu, que assignem objectius. Per què? Perquè si no assignem objectius, segurament perdrem el dret a fer un cessament, perquè si se'ls reconeix la inamovilitat en el càrrec únicament afectada per no assoliment d'aquests objectius, doncs difícilment podrem motivar un cessament, bueno, a no ser que cremi l'Ajuntament o faci una barbaritat d'aquestes, no? Però ja ens mouríem més en la vessant disciplinària que no la d'ocupació del lloc de treball. Vinculat a això dels objectius, qui els hauria de fixar? Perquè el nomenament és del president alcalde. Jo entenc que el president alcalde o l'equip de govern, perquè al final no deixa de ser el personal directiu, tot i aquest missatge de separació, no deixa de tenir una relació directa o de plasmació de la voluntat de l'equip de govern, amb la qual cosa jo entenc que el que és evident, el meu parer, és que és l'equip de govern, l'alcalde o la junta de govern local, qui hauria d'assignar aquests objectius de gestió. Una pregunta. I amb el personal eventual, que deies que la baixa es pot fer doncs, o més restrictiva o menys, i l'alta quan ja s'ha fet els plens extraordinaris, hi ha possibilitat de que sigui abans? Et dono el meu parer, però hi ha gent que pensa el contrari. Jo entenc que no, en el cas del personal eventual, el meu parer. Perquè precisament l'article 104 de la llei de bases cessa, és a dir, cessa perquè desapareix el lloc de treball i no és fins que hi ha una nova aprovació per part del ple que creï el lloc de treball, és a dir, legalment no hi ha obligació de tenir alcalde o tinents d'alcalde o juntes de govern local, que és el que legitima, per dir-ho d'una manera, els càrrecs polítics. Clar, el personal eventual, no hi ha obligació de disposar de personal eventual, de tal manera que, al meu parer, tot i que sé que hi ha gent que entenc que no, perquè això, perquè diu, no, és que el lloc de treball el tenim a la RLT. Sí, podem tenir el lloc de treball a la RLT, però el meu parer és que com la durada del seu nomenament té un fonament legal i hi ha un cessament automàtic quan acaba el mandat, fins que no hi ha un nou pronunciament del ple dient per aquest nou mandat quins llocs de treball reservats a personal eventual existeixen, aquella persona se n'ha d'anar a casa, perquè no hi ha una obligació legal. És a dir, alcalde, tinent d'alcalde i junta de govern local sí que hi ha obligació per la llei de bases de disposar-ne, personal eventual no. Ja dic, sé que hi ha gent que potser no ho veu tan clar com jo, però per mi és molt automàtic en aquest sentit, precisament perquè ho diu la llei de bases en aquest sentit. Tens el micro? Li podeu fer arribar? Y en relación con el personal directivo y la nueva corporación, si hay una reorganización, porque personal directivo supongo que se configura en un momento determinado, pero luego una nueva organización puede organizarse de forma totalmente diversa y aunque ya no sé. He fet esment express, és a dir, el tema és, evidentment, si la nova corporació de manera legítima decideix amortitzar i que no necessita disposar de personal directiu, jo entenc que és causa per donar per finalitzat el nomenament amb els efectes legalment pertinents. És a dir, però una cosa és aquest fet en el qual desapareix el lloc de treball, és a dir, el dret a la inamovilitat és en tant existeixi aquell lloc de treball pel qual va ser seleccionat d'acord amb els principis de mèrit i capacitat. Ja dic, inclús, jo afegeixo que si s'amplien, per exemple, les funcions d'aquest lloc de personal directiu,
pot ser una causa molt motivadora o que justifiqui adequadament l'elecció de treure provisió o fer procés selectiu. Perquè, clar, si, per exemple, l'anterior, això era un cap d'informàtic, no? O un responsable de noves tecnologies, no? Cap d'informàtic és molt ochentero ja. Responsable de noves tecnologies. I ara serà de noves tecnologies, administració electrònica i serveis generals en concret. Home, jo entenc que s'amplia a l'àmbit funcional d'aquest lloc de treball de tal manera que queda motivat que l'alcalde o alcaldessa entrant digui, escolti, és que li amplio tant les funcions que faig un procés selectiu obert per veure quins perfils se'n venen. Clar, si el nou equip de govern diu que prorroga el lloc de treball en les mateixes condicions, aquí és on haurà de justificar clarament si prorroga o bé si té una nova convocatòria, doncs, bueno, haurem de veure. Perquè, clar, la discrecionalitat, haurem de veure també com ho interpreten els tribunals, perquè, clar, discrecionalitat, la lliure voluntat es pot entendre com discrecionalitat com a potestat d'autoorganització? Doncs poden haver-hi debats jurídics interessants al respecte d'aquesta qüestió i cessament de personal directiu que digui, no, escolta, discrecional, simplement que volen veure nova gent, això ho justificarà o motivarà? Doncs veurem què diuen els tribunals de justícia, perquè, clar, aquesta discrecionalitat doncs haurem de veure si és una discrecionalitat de justificació àmplia, de justificació petita, haurem de veure com ens movem, no?, en aquest sentit. Per això aquest mandat haurem d'anar una miqueta com puguem o analitzant amb seny en aquest aspecte. Jo entenc que sí, perquè en aquest cas l'article 12.5 del TREBEP preveu que en el cas del personal eventual s'aplica en tot allò que sigui compatible al règim dels funcionaris de carrera. Llavors jo entenc que en matèria de permisos, llicències i vacances, el ser d'aplicació jo entenc que sí. Sempre i quan no els hagi meritat i no els hagi gaudit. Però bé, això ja... de tornar a veure. Depèn del lloc, depèn del lloc. És que així m'ho penso, no? Sí, perquè... sí, sí. Home, només poden tenir assignades tasques de confiança i assessorament especial. Se'n fa difícil entendre que dins del concepte tasques de confiança i assessorament especial, no per res ni... dins de les tasques pròpies de la classificació de subgrups, del CEU puguis assignar aquestes tasques. Se'n fa difícil que no impossible, no? D'entrada diria que no. Ara, bueno, és veure com es motiva, quin contingut funcional hi ha el mateix i de més. Però jo, d'entrada, m'atreveria a dir que no, com a norma general. Després, doncs, bueno, si hi ha alguna excepció i resulta que... se li assignen unes tasques que realment són de confiança i assessorament especial. Per exemple, cas prototípic, el secretari o secretària de l'alcalde, alcaldessa, president, presidenta. Jo entenc que no pot ser un lloc de treball reservat a personal eventual perquè són tasques pròpies d'empleats públics. Sens perjudici que, d'acord també amb el decret legislatiu 1/1997, la forma de provisió sigui la lliure d'assignació. Però una cosa és que la forma de provisió del lloc de treball, perquè s'ha d'entendre també que aquest president, alcalde, alcaldessa, vulgui tenir com secretari i secretària algú de la seva confiança, sigui la lliure assignació, i una altra cosa és que ens habiliti a que estigui reservat a persona eventual. O l'altre cas prototípic que podem trobar, rius de jurisprudència, el xòfer. No? Home, és que escolta les converses... Clar... Podem trobar rius de sentències que principalment diuen, home, és important qui condueix el cotxe, no? Per la qual cosa, tampoc, vull dir, si pogués ser Fernando Alonso, no? Dius, així segur que va segur, no? Però no entren dins d'aquest concepte de tasques de confiança o assessorament especial que sempre es relacionen amb una relació directa o de col·laboració directa o de complement o d'assessorament a l'exercici de la tasca política. També un altre exemple, els cuiners-cuineres. Als ajuntaments no, però jo, a la Moncloa. En l'edat mitjana podia tenir una lògica, no? Que hi havia el catador, no? Per als merinaments, no? Però clar, en ple segle XXI,
clar, que el cuiner de la Moncloa sigui personal eventual, doncs, home, no és una tasca de confiança o assessorament especial. No sé si té respost, però... Eh? No, no, home, és evident que el xofer has de confiar mínimament, però jo entenc que seria més un joc que realitza tasques d'empleat públic, laboral inclús, i que la forma de provisió sigui lliure d'assignació. Home, els ajuntaments no estan com la Generalitat i d'això que hi figura de xofer, sí, no, però en ajuntaments és molt raro. Bé, en ajuntaments grans com Barcelona, que ja és altra estructura, igual sí, no? Ajuntaments mitjans... és més estrany que existeixi aquesta figura. Però bé, tota aquesta jurisprudència d'altres administracions ens ajuda a definir també quins llocs de treball podem establir a les nostres administracions locals. Bé, l'article, el Trebep diu exerceix tasques de confiança o assessorament especial. És allò que es diu el mismo perro con diferente collar, no? Al final, clar, a veure, un aspecte important, una cosa és que no puguin realitzar tasques pròpies d'empleats públics, perquè abans hem posat l'exemple de fer els informes de llicències d'obres. Ara, pot haver-hi o es pot crear, jo crec, amb una administració local, un lloc de treball reservat a personal eventual que sigui assessor en matèria d'urbanisme dels òrgans polítics. Clar, és a dir, perquè podrà donar un assessorament diferenciat respecte a les tasques que fem als empleats públics. És a dir, després el que no podrà fer és l'informe de l'expedient d'aprovació d'un POUM o de les llicències d'obres majors. Ara, jo entenc que seria vàlid que, preservant aquestes tasques pròpies o reservades a empleats públics, l'assessorament especial no exclou que pugui ser un assessorament tècnic o d'una matèria especialista o especialitzada en aquest sentit. Que l'important és que no hi hagi aquesta barreja i que faci tasques pròpies d'empleats públics, perquè els funcionaris públics hem d'actuar amb independència, imparcialitat i objectivitat, de tal manera que sempre que preservem que aquestes tasques siguin exercits per aquesta classe de personal per garantir això, res impedeix que es creï un lloc de treball reservat a personal eventual que assessori respecte a una matèria en aquest àmbit o un àmbit tècnic especialitzat. Us demanaria que feu les preguntes amb el micro perquè no se senten. Perdona? No, no, tinc aquí el micro. Nosaltres tenim la figura del personal directiu regulada al ROM. Sí, tu has fet sí. Llavors, no teníem en compte això que has dit de la sentència. Llavors, clar, tenim una persona anomenada com a personal directiu i la meva pregunta és ara que hem de fer cas del nostre ROM o de l'article 306.5? M'ho penso. Clar. Fins al comodín del vaso d'aigua. Clar. És que... Veu establir algun límit temporal, una durada màxima del nomenament? No recordo ara. O sigui, el que sí que tinc clar és que vam determinar una sèrie d'objectius i sí que es va ficar un tema d'avaluació d'objectius. És veritat que l'alcalde ha cessat a personal directiu per no complir els objectius. Llavors, ara mateix no recordo, crec que no es va posar un límit de temps, sinó el tema de l'acompliment d'uns objectius. Home, jo entenc que passa a regular-se pel 306.5, amb la salvetat que em pugui equivocar o els tribunals de justícia em desmenteixin l'afirmació, però... com encara estem a 16 de maig i tot és possible, serà veritat a 16 de maig. Jo entenc que, clar, al final el tema està en que hi ha una norma en rang de llei que habilita el règim previst. Sí que és cert que, curiosa o no curiosament, no es va preveure cap disposició transitòria d'aplicació. És a dir, quan es va aprovar la modificació de l'article 306 l'any 2020, no es va preveure què passaria amb aquestes situacions com la que teniu vosaltres. Perquè no existia el personal directiu. Exacte, eren els padres. Segons els suplents, clar. I això encara ens complica més la gestió. Ara, jo crec que al final el que es preveu en una norma en rang de llei en principi és d'aplicació preferent perquè és de rang normatiu superior, precisament perquè va ser la solució d'urgència trobada pel legislador català per tal de salvar aquesta situació de buit jurídic o de
possible no, de vulneració normativa d'acord amb la jurisprudència del Tribunal Suprem. Per això et preguntava allò de la durada, no? Perquè, home, si hi ha una durada, podríem entendre el 306.5, però, uf, clar, els que tingueu una durada temporal, doncs potser per major seguretat jurídica espereu-vos que acabi aquesta durada temporal i a partir d'aquí ja fer-ho 100% amb el 306.5. Si no teniu una durada temporal, i el que teniu en el bon sentit, com vam fer molts, és fer un desenvolupament reglamentari, que després el Suprem ens va dir que estava molt mal fet, però ho vam fer, jo també m'incloc, no? Bueno, hem d'entendre que com ja s'ha aprovat el desenvolupament reglamentari, haurem d'aplicar el ROM, però haurem d'adaptar les previsions del ROM si contradiuen la norma de rang superior prevista al decret legislatiu 2/2003. I la pròrroga seria per 4 anys pel mandat legislatiu, has comentat, eh? En cas de que prorroguen, sí. El 306 diu prorrogar pel mandat, és a dir, no per... Ja dic, no? L'article 3.1 del Codi Civil, no? Les normes s'interpretaran primer per su literalitat, diu per la durada del mandat, no preveu en principi, bueno, en principi final de la seva pròpia literalitat, no estableix en cap moment que puguis dir es prorrogarà per un any o pel temps que cregui oportú, diu el mandat expressament, amb la qual el 2027 ens tornarem a trobar amb això i amb aquesta discussió, o esperant que els tribunals de justícia, si hi ha problemes, ens hagin donat alguna pauta per tal de poder gestionar amb major seguretat jurídica que la que ens trobarem ara en aquest any 2023. Aquesta causa és com una altra causa, la del mandat. Però això no treu, com abans comentava en Víctor, que en un moment determinat puguem reestructurar àrees, que puguem reestructurar funcions de les direccions, acumular, treure, posar, tot això són causes objectives també per finalitzar un nomenament, si són d'entitat i canvien realment el sistema de... les condicions funcionals del lloc de treball. És a dir, és com una causa més, però que es prorrogui pel mandat no vol dir que sigui inamovible durant tot el mandat. Si hi ha un canvi organitzatiu o si hi ha una manca d'assoliment dels objectius, etc., són causes que operen durant tot el mandat. És veritat que la llei, quan introdueix aquesta causa, ens genera inseguretat perquè ens porta la figura del personal eventual. En el rerefons, la idea de que el directiu es vincula a un règim polític, a un mandat polític, val? Que és una mica la crítica que li fem a l'article. També és veritat que potser no és casual que l'EBEP no es pronuncia sobre el cessament del personal directiu, ho deixa les legislacions autonòmiques, per tant és un tema delicat, està clar, i en el cas de català, a diferència del que han fet altres comunitats, més en la línia que s'ha fet a Vilafranca, quan comentava el Víctor dels 5 anys, s'ha vinculat molt al mandat de govern, al mandat polític. I llavors haurem de veure, certament, perquè les designacions prèvies que en principi, segons el Suprem, ni tan sols serien article 13 de l'EBEP, perquè no teníem l'article 306, doncs serà un xou. I llavors aquí, si no hi ha acords-desacords, acabarem anant al contenciós o acabarem anant a la legislació, al social. Anirem al social perquè en principi el 306 diu que en tot allò no previst en aquest article serà d'aplicació el Reial Decret 1382-85, reguladora de la relació laboral de personal laboral d'alta direcció. Que és una altra manca de, diguem, no? O sigui, bueno, si és funcionari és contenciós. I ja no vull entrar en el tema de si haurem de pagar, en el cas de cessament o tal, els tres mesos de termini previst, perquè... En el contracte laboral d'alta direcció, eh? En el contracte, és a dir, el Reial Decret 1382-85 preveu, en principi final, com a normativa bàsica, no?, que aquest tipus de contracte, una de les causes és el lliure desistiment, amb la qual cosa, com lligarà aquest llibre de desistiment de l'empresari aquí, Ajuntament, amb el que preveu el 306.5 amb el dret a la inamovilitat? És a dir, l'article 11, clar, l'article 306 fa una remissió total a aquest reial decret, el qual preveu a l'article 11 que l'empresari pot desistir lliurement, això sí, amb un termini de preavís de 3 mesos. I mira, i precisament vaig trobar una sentència, però ja m'ha vuelto loco del todo. No, perquè... No, és una sentència del Tribunal Superior de Justícia d'Aragó, de la Sala Social de la sentència 358-2021 de 7 de juny, al qual precisament es discutia el cessament d'un directiu, d'un patronat municipal, personal directiu, que es regulava pel 1382. Clar, jo he mirat perquè sí que és cert que l'any 2012 el decret llei 3/2012 va preveure la finalització dels contractes laborals d'alta direcció del sector públic o estatal.
I en aquests casos, el sector públic estatal sí que deia que únicament hi hauria un termini previst de 15 dies, que no es podien pactar indemnitzacions que superessin els 7 dies per any treballar, que és el mínim que preveu aquest reial decret. I en el cas de l'Ajuntament, clar, hi havia una disposició, dins de la disposició addicional vuitena, hi havia un punt 7 que deia que era d'aplicació a les comunitats autònomes i a les entitats locals. I he estat mirant i ha desaparegut del mapa aquesta disposició, aquest punt 7 d'aquesta disposició addicional vuitena, amb la qual hem d'entendre que només és d'aplicació al sector públic estatal. Això, ahir mirant, no t'ho pots mirar perquè al final... Clar, amb la qual cosa, el tema del preavís serà d'aplicació que reia el decret llei... Aquí això serà també més, jurisprudència. Es pot entendre que és contrari a l'article 11 del Reial Decret Legislatiu i que és d'aplicació preferent al 306 per normativa especial, amb la qual no pot haver el lliure desistiment de l'empresari amb el termini de preavís de 3 mesos? Sota la meva opinió, l'administració no pot fer res lliure amb el personal directiu i, per tant, sempre s'ha de justificar, si no és arbitrari, i hi ha d'haver un acte discrecional, que vol dir que hi ha d'haver una motivació, sí, sí. El lliure desistiment té mal encaix. Jo ho veig com tu, però no descartem que algú digui, no, escolti, si en tot lo no previsto se regula el Reial Decret 1382-85 i es preveu que hi ha desistiment lliure, aplíquese. Ja, però clar, no, però és evident que hi ha un conflicte claríssim, no? Sí, perquè si estem dient que és personal el qual té dret a la inamovibilitat en el càrrec, si assoleix els seus... Si compleix els seus objectius, per dir una manera, perquè està anomenat per mèrit i capacitat, doncs haurem de veure, no?, com què acaba decidint, a part la jurisdicció social, amb la qual farem un mixet de dret administratiu amb dret laboral. Sí, sí. I normalment aquests Frankensteins jurídics acaben molt malament per les administracions, amb la qual... Sí. Bueno, matitzat pel fet que és sector públic, no? com el règim laboral general, que de fet també és l'empleado público, no? Laboral també no és exactament igual que el del sector privat, jo crec que ens passarà el mateix. Sí. Com a mínim el Suprem apunta aquí ja fa uns anys així com bastant consistentment, no? Que s'han de motivar els cessaments quan és un procés de lliure designació, que és el procés en principi de selecció del personal directiu, no? Bueno, doncs us trobareu això amb un Frankenstein, com deia el Víctor, la veritat és que al final, bueno, cadascú que miri com ho té regulat i sobretot què s'ha posat en els nomenaments, també, si s'ha condicionat la finalització, si no s'ha condicionat, si s'han fet els contractes d'alta direcció, també aviam què diuen, i adaptar-ho després, doncs això, a la llei. Perquè mira... tenen nomenament administratiu o contracte laboral d'alta direcció? No, ho tenim regulat a una relació de llocs de treball de directiu públic i tenen un nomenament administratiu. Per facilitar-ho més. Sí, sí. Sí, sí, no. No, hauré de mirar el que vam establir al ROM, el que vam posar al nomenament i a veure, fem una mica aquí de, no sé... I l'estructura, mira l'estructura com la tens. Sí, sí. Bueno, i veure quins jocs de treball el nou consistori vol reservar el personal directiu. Sí, sí. Si tenen el mateix condicionament funcional o de requisits o de més. Sí, sí. Alguna pregunta més? Una pregunta tècnica. Allà. Ara? Sí. Sobre, bueno, altes d'electes que venen de funcionaris d'una administració i porten triennis reconeguts. Fins aquí, bé, se'ls reconeixen els triennis, però llavors ells, alguns reclamen que també se'ls segueixi, o sigui, que... Sí, el pagament dels triennis. Sí. Bueno, i nosaltres no ho fem qüestió... així, diem que sí, que els servirà per quan tornin, però mentre estan allà cobren els que tenen reconeguts, però ells estan reclamant que els hi vencin, i a més, si els hi vencen, serà del grup que tenen de funcionari, no entenc? Bueno, és que un regidor no té dret a triennis. Sí. Clar, el que passa és que sí que és cert... Funcionari... Bueno, però no d'on és regidor, sinó des d'on se li concedeix la situació administrativa de serveis especials, jo entenc que sí que té dret a cobrar els triennis. Exacte. I té dret a que si en aquest període, com la situació administrativa de serveis especials, o si és laboral d'excedència forçosa, s'ha de computar com si estigués en situació administrativa de servei actiu, si merita un trienni,
tindrà del seu cobrament i es perfeccionarà d'acord amb el subgrup des del qual se li ha concedit aquesta situació administrativa. Ara, res ho impedeix, però d'entrada no he vist cap, no em consta, però coses més loques segur que hem vist, cap acord de retribucions de càrrecs electes que prevegi l'abonament de triennis. Ara, legalment no està prohibit. No, els triennis els tenen, o sigui, ara no et sé dir la normativa, però des de Diputació ho estem fent amb ajuntaments i està ben mirat i tot. Sí, sí, no, la normativa és el trevet. El que ara ens reclamaven és que nosaltres, o sigui, els que porten el certificat de serveis prestats els cobren com a electes, però del que porten a la seva bossa de funcionari. Però ens reclamaven també que els hi vencessin. O sigui, que el temps d'electe els hi comptés efectes de triennis. Sí, jo entenc que computa perquè al final la situació administrativa de serveis especials ho diu clarament, que tot el temps que el funcionari romangui amb aquesta situació administrativa s'ha de computar com a servei actiu efectes de triennis, drets passius, promoció professional, amb la qual cosa, si torna i vol participar en procés de provisió al temps dels 2 anys el té complert, efectes de carrera administrativa també, amb la qual cosa, jo entenc que hi té dret. Clar, el tema està que on vagi com a regidor, de manera, no li hauran de pagar triennis, però des d'on prové, si es paguen triennis, per exemple, això si mireu declaracions, sobretot al Congrés dels Diputats, veureu molts diputats que dins de les percepcions cobren els triennis perquè són allò del cuerpo d'administradores civils de l'Estat o advocats de l'Estat i l'advocacia de l'Estat li segueix pagant els triennis en aquest sentit. Sense el micro no et sentiran a casa. Sí, Miquel. Bueno, a casa o a la feina, vull dir, a l'altra banda. Sí, no, el Miquel que té el micro. Perdoneu, tornant al tema de la incompatibilitat, entenc jo que és aplicable també al personal de les empreses públiques? Sí, al final, la llei d'incompatibilitat s'aplica al sector públic en general, de tal manera que inclús, clar, de vegades no som conscients perquè prou feina tenim gestionar el personal de l'estructura pròpia com per gestionar el de les societats mercantils de capital íntegrament públic. Però la llei 5384 és d'aplicació a les societats mercantils de capital íntegrament públic, als consorcis, a les fundacions, de tal manera que qualsevol... jo entenc que no seria compatible, per dir-ho d'una manera, si, per exemple, empreses d'aigües municipals, no?, que és el cas més prototípic, passa a ser regidor, jo entenc que aquí hi hauria una causa d'incompatibilitat i hi hauria d'escollir una o l'altra. Per què? Perquè precisament el ple fa la suerte de Consell d'Administració d'aquesta societat mercantil de capital íntegrament públic. Al final, els comptes anuals i demés, per exemple, a Vilafranca, com molts municipis és més coneguda, tenim societat d'aigües, no?, fent gestió directa a una societat de capital 100% íntegrament públic. El ple és qui aprova els comptes i demés, amb la qual cosa té aquesta dualitat que fa que, al meu parer, i així a bote pronto i sense haver begut aigua per pensar-ho, faria que fos incompatible. Vale. I tornant al cas dels jubilats, entenc jo que no hi ha... poden percebre indemnitzacions per assistència? Sí, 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 perquè al final, és a dir, bueno, avui com es grava no... és vàlid, és a dir, jo entenc que no és incompatible la percepció de la pensió de jubilació amb la percepció d'indemnitzacions per assistència a òrgans col·legiats. I, evidentment, les indemnitzacions per raó de servei, igual que qualsevol de nosaltres, que si anem a fer una gestió laboral, doncs cobrem el quilometratge, si hem anat al nostre vehicle particular, o el que es caigui. Perdona. Aquella noia, sí, aixecant-me. Mismo caso que planteaba la compañera, pero con los directivos y los triennios. Bueno, aquí hi ha discussió, perquè clar, primer, si tenim un funcionari al qual se li anomena personal directiu d'una altra entitat local, té dret a la concessió de la situació administrativa de serveis especials? Jo entenc que sí, però bueno, no és tajante, per dir-ho d'una manera, no és taxatiu. Tema dels triennis. Haurem de veure, perquè clar, hi ha vegades que quan creem els llocs de treball de personal directiu, com molts cops estan reservats a personal funcionari. Bé, es dona aquesta paradoxa que, per exemple, l'article 130 de la llei de bases, quan regula el personal directiu dels municipis de gran població, en principi no permet que algú fora de la funció pública
accedeixi al lloc de treball, a no ser que el seu ROM, igual ni així, però en principi a Barcelona només poden ocupar llocs de treball reservats a personal directiu funcionaris de carrera. Clar, si en la creació del lloc de treball de personal directiu hem previst que aquell lloc de treball tindrà dret a la percepció de triennis, cosa que no hi ha un mandat legal per fer-ho, però tampoc una prohibició expressa, doncs no hauríem, és a dir, l'administració d'origen no l'hauria de pagar els triennis. Ara, si el lloc de treball de l'administració de destinació, quan ha configurat el lloc de treball de personal directiu, no ha previst en les retribucions la percepció de triennis, perquè, clar, com no, les seves condicions no és matèria objecte de negociació, tampoc ens hem de subjectar la seva estructura retributiva a la clàssica dels funcionaris, és a dir, no han de tenir un sou base, destino i específic. Podem fer sou base i complementos els que vulguem, no? Perquè precisament tampoc ho hem de negociar. Vale? No sé si t'he respost. No. Clar, és que dependrà, clar. Primer, jo entenc que si estan... Jo també tinc el cas de personal de la casa, que passa a ser personal directiu. Clar, és que encara que sigui personal de la casa, el règim retributiu serà el que s'ha establert per aquell lloc de treball. Amb la qual cosa, si el ple, quan crea el lloc de treball reservat a personal directiu, l'assimila i preveu expressament que tindrà dret a cobrar triennis, podrà. Si no ho ha previst, jo entenc que no hi ha cap mandat legal, com si és el cas dels funcionaris de carrera. És una miqueta com el personal laboral, no? És el típic. No, tenim és a dir, el personal laboral ha de tenir la mateixa estructura. No, depèn. Una altra cosa és que a les nostres administracions públiques, per una qüestió de salut mental i de gestió més endreçada, assimilem l'estructura retributiva del personal laboral a la del personal funcionari. Però legalment no hi ha obligació que el personal laboral cobri triennis. Ho tindrà perquè ho preveiem al nostre conveni col·lectiu. Però al final l'únic que hem de respectar és l'article 26 de l'Estatut dels Treballadors, que diu tot el personal laboral haurà de tenir salari base i els complementos que el conveni col·lectiu diga, però no diu res del trienni. Jo entenc que el personal directiu és el mateix, té una regulació pròpia, de tal manera que si l'acord del preu preveu, tindrà dret a cobrar. Si no, i es declara en situació de serveis especials, a partir d'aquí haurem de veure si l'administració d'origen li ha de pagar els triennis per aquesta situació. Perdón. Si lo ejercen la misma administración de origen, la de origen, la de. Pero es que yo entiendo que es, pero yo entiendo que es un régimen diferente. Es decir, una, si et ve de teu, pero ya un nomenament como personal directivo express. Una otra cosa es que están servicios especiales. Reserve, un otro aspecto que algunos, amb alguns companys ara comentant, que es factible y que habilitaría para seguir aplicant, es que es creen llocs de carácter directivo reservats a provisió interna pel sistema de lliure designació. Però clar, aquí ja parlaríem de provisió de llocs de treball. Continua mantenint la condició de funcionari de carrera, perquè clar, dit això, una cosa és que podem crear llocs de treball de personal directiu per assignar-li aquestes tasques de direcció, però res ens hi obliga. Podem assignar aquestes tasques de direcció a llocs de treball reservats a personal funcionari, aprovat pel sistema de lliure designació. Llavors doncs, es seguiria regint per la normativa pròpia del dret administratiu com qualsevol funcionari de carrera. I ara ens hauria de tenir l'estructura retributiva pròpia amb els seus triennis, etc. etc. Perdona, hola. Una pregunta. De cara al reconeixement de triennis, quina és l'administració que fa el reconeixement? La d'origen, la que ells tenen al seu lloc, a la seva plaça? Jo entenc que la d'origen perquè segueix estant assimilat a la situació de servei actiu. Perquè una de les reclamacions que tenim ara és en quin moment s'acredita el meritament d'aquests anys de triennis. O sigui, quina és l'administració que acredita el meritament? És que jo entenc que és automàtic. Clar, és a dir, quan tu concedeixes la situació administrativa de serveis especials, se la dona sense perjudici que sempre poses aquella coletilla de que la persona a la qual resta en aquesta situació haurà de comunicar de manera immediata el canvi en qualsevol situació. És a dir, per què? Perquè... té reserva de lloc de treball amb dret de reingrés a sol·licitar en el termini màxim d'un mes des de que cessa la causa des de la qual se li va concedir aquesta situació administrativa de serveis especials. A la qual cosa, d'entrada hem de confiar, sense perjudici, que si després no acredita que ha ocupat aquest lloc de aquest càrrec que li donava dret, a una meritació automàtica, com si estigués en situació de servei actiu. Bueno. Clar, si hi ha hagut algun canvi i no ens ho ha dit, doncs llavors haurem de fer una revisió d'ofici al respecte, no?
cal per això demanar algun tipus de certificat o algun tipus de diligència? Home, jo entenc que l'ideal seria quan un funcionari de carrera de la vostra funcionari de carrera de la vostra corporació us demana el reingrés, que vingui amb un certificat o de que ocupa, perquè clar, un regidor no té nexus, no? Que és un grup, no? Però bueno, un certificat del secretari dient que fulanit o fulanita tal ha ocupat o ha sigut regidor d'aquesta corporació local de tal data a tal data, perquè així cribarem també que ens demana el reingrés amb el termini previst i resoldrem aquests aspectes. Però d'entrada, si no ens diu res, hem de partir de la premissa de que segueix estant en situació de serveis especials i hi ha una meritació automàtica. I una pregunta, no meriten vacances? És a dir, quan aquestes persones arribin del retorn de regidors, s'incorporaran i no hauran meritat vacances, perquè quan són regidors no tenen dret a vacances, no? A no ser que hagi d'anar a buscar l'acord de regulació de dedicació exclusiva de cada un dels ajuntaments per saber si allà se'ls ha reconegut o no. M'atreveixo a dir que no, però amb la boca petita, eh? Perquè, clar, per què dic això? L'Eva, tu ja rius. Sí, som inverosímils. Els tindré tots treballant al mes d'agost. Coses més verdes, de més verdes n'han madurat. Ojo, perquè pot haver una interpretació que digui, no, escolta, si estic en una situació similar al servei actiu i computa tot, doncs si jo reingresso al juny, he meritat les vacances fins al... Jo diria que no, i que m'alleva el contencioso o el... Però compte que es pot interpretar i dir, no, escolta, si jo estic en una situació de servei actiu i reingresso de l'1 de gener al... En aquest cas ens hauria de demanar el reingrés des del 16 de juny al 16 de juliol, no? Els 30 dies, un mes per demanar el reingrés. Jo he estat en servei actiu, no he fet vacances. Igual que les comissions, és aquesta lluita o discussió que sempre hi ha de... quins dies de vacances té el funcionari que va en comissió de serveis? No, és que ahir vaig meritar... Bueno, vaig trobar sentències o interpretacions per tots els gustos, perquè clar, ve en comissió de serveis, està en servei actiu, en principi te viene con un certificado... Lo cual, ara, jo insisteixo, jo d'entrada diria que no. Per què? Perquè aquesta derivada extra que faig és un... Bueno, com estem aquí dient ballanades, o jo com a mínim estic dient ballanades, que és la finalitat del dia d'avui, ballanades mitjanament raonades, doncs pot haver aquesta interpretació. Perquè estan d'alta la Seguretat Social. No, però és molt diferent. És a dir, jo entenc que és diferent. Clar, una cosa és que tu estàs dalt de la Seguretat Social i has de cotitzar per ells, i una altra cosa és les vacances, que és un aspecte previst o específic de la relació laboral o de funcionaris, no? Que és una miqueta el que comentaven amb aquests temes de què s'inclou amb la liquidació i quitança, no? Que algú havia reclamat això, pues si els dies de vacances o les hores extres, no? Els tribunals han interpretat que no hi ha una relació laboral. Clar, el fet que estiguin inclòs... Per dir una manera, una cosa és que estiguin a la Seguretat Social i que cotitzem a l'atur, però oi que algú que està al RETA no ens estranya que no tingui vacances, per dir una manera? Doncs per dir una manera, sense dir que són autònoms, però el fet que tu estiguis a la Seguretat Social no implica que tinguis vacances, perquè el dret a vacances ho dona la relació regida per l'Estatut dels Treballadors o pel TREBE, com a mínim al meu parer. No sé. Ah, ja és... Les serveis especials no els dona dret tampoc a generar vacances, no? No. Jo d'entrada diria que no. Vale. El que ens hem trobat nosaltres, el que comentava aquella... Però clar, són aquelles coses perquè, per exemple, dit això, ja trobem sentències que en els processos d'estabilització haureu de tenir en compte que el temps en situació de serveis especials s'ha de computar com de serveis efectius per tal d'accedir a la funció pública, per exemple. Amb la qual cosa, clar, la normativa de serveis especials ho diu molt clar, està en una situació similar al servei actiu, de tal manera que si teniu... un funcionari que participa en el procés d'estabilització i ha estat un temps en serveis especials, aquell període de temps l'heu de computar com efectivament treballat en la categoria des de la qual va passar, no qualsevol, però s'ha de computar i haureu de tenir-ho present en estabilització o en accés ordinari, en el que es caigui. Hem dit que no estaríem fins a la 1 i falten 5 minuts per la 1, del qual... perdoneu a casa perquè veig que tampoc ja no veieu res de les preguntes i respostes, no passa res. L'única cosa que hi havia, diguem, que us he referit són un parell de sentències amb el tema del canvi de mandat, del tema de la cotització i els efectes retroactius dels membres electes, i les incorporarem
en el document, oi, Víctor? Sí. Que hem dit de... Les incorporarà en Víctor i llavors ja tindreu tots la informació. Val? Llavors, ho deixem aquí. Gràcies per haver preguntat i haver participat tant. Moltes gràcies, Víctor, perquè és una feinada i són temes complicats. I que vagi molt bé el nou mandat.